Què és el que fa, Nais? Avui un altre cop a la decadència. Avui tenim un pis com entrevistat. 3 joves naies que s'han quedat a la ciutat. Avui veurem si són tan finetes o es solten la banana. Amb tots vosaltres, Camputades! Isquieres! Ara semblen per les nenes, Ja és. Bueno, moltíssimes gràcies per haver vingut. Us vaig parlar, o us vam parlar, i vau respondre molt ràpid. No, de veritat, i us ho agraeixo un muntó, perquè em coneixeu a mi, em vau enviar una foto del 2018, han passat 6 anys. Ja. Jo m'he quedat calvo, tio, i vosaltres us heu fet grans. Però ja ho eres, no? O no? No, jo anava rapat. Ah, vale, bueno. Per això L'efecte és el mateix. Per això no em queda tan malament. Clar. Perquè ja anava rapat i la gent ja estava acostumada a això, però no. M'he quedat calvo. Sí, però bueno, és igual, me la suda. No aniré a Turquia. Bueno, en veritat, un dels objectius del programa és arribar a un punt de pasta per anar a Turquia i retransmetre pèl a pèl. Sí, pam, te'l tenen d'aquí, pam. Però bueno, això ja Home, ho bon veuré. contingut, jo crec. Home. Sí, però bastant bizarro, en veritat. No, o sigui, la gent va allà i no ho explica i de cop els veus que tenen un cap de cabells. Jo crec que seria guai un videoblog dia a dia de mira, m'he anat a implantar... Però el més heavy és si fas escala algun viatge a Turquia, de Turquia a Barcelona. Ja, Buah! tothom va Veus tots caps embenats, saps, aquí, que els han sembrat arròs en el cap. Estan liadíssims. Totes les operacions, no? Bueno, van tots que semblen amb Però compreses. a part de cabells també fan nassos i coses així quan estan... No ho sé. No, jo crec que Turquia és famós pels cabells, jo crec que tema tetes, nas, llavis, tot això, ho fan molt més aquí. Sí. Vull dir, Turquia s'ha especialitzat molt en cabells, perquè et fan un pack i no sé què i tal. Hotel, vol i cabells. Sí, o sigui, tu pagues i ja et paguen a l'hotel, la intervenció quirúrgica i tal, i anada i tornada. I quan tornes de Turquia, veus tot allà, o sigui, la gent mig sangrant aquí amb una diadema, no sé què, bueno, molt liat. Però ja t'has informat o no? Sí, clar. Clar, o sigui, ella ha començat dient, no, la meva intenció no és posar-me cabell, però sé tota la info, aniré a Turquia. Que està superbé, tio, estic super a favor. Home, sí. Igual els calvos em semblen bé, la veritat. Mai m'han semblat malament. És veritat, hi ha gent... Esteu a favor? No, o sigui... No, jo personalment et diré que no. Deixa'm explicar un A moment. mi m'agraden més uns cabells. L'O no odia els calvos, però jo... No, escolta'm, no. Sí. Això és mentida, s'ho acaba d'inventar, no ho he dit mai. Joana, que no he dit mai. A veure, són pitjors els pèls rojos que els calvos. No. Té tot el raó del món. No, jo diré una cosa, que a mi em sembla molt millor que tu et rapis al zero perquè acceptis que no et surten més cabells, que no que vulguis intentar fer un amago. No em sembla malament. Tio, els calvos són sexis, la majoria. Depèn de la forma del crani. Bueno, És veritat, això, tens tota la raó del món. Hi ha gent que té el crani abulladíssim, Uah, de cop és es rapa al zero i dius, buah, menudo chichón, no l'havia vist mai. Clar, perquè tenies cabells, Quan tenies 5 anys et vas quedar amb un bony. Sí, bueno, jo aquí tinc un trau. Però bueno, encara. Sí, la meva forma de crani és bastant Nefertiti, saps? Vull dir que tinc això sortit així. És igual, tota la vida, quan tenia cabell, anava rapat. I per això, quan m'he quedat sense cabell, no hi ha hagut tanta diferència. No ha estat un gran problema, no? Clar. A veure, em mola rapar-se perquè vols, no perquè deus. Ja. O sigui, això canvia bastant, és molt heavy. El que volia preguntar-vos és realment fins quin punt sou políticament correctes, tan finetes, en els vostres vídeos, perquè veu començar amb TikTok, no? Sí. A veure, jo crec que la resposta és que des que vam començar a notar que les nostres paraules arribaven més enllà, que no tant que algú em mira i jaja, sinó que ja començàvem com a fer una cosa més o menys seriosa, va ser com vam posar el freno de mà i vigilar. Que mai hem set... Bueno, o sigui, som políticament incorrectes entre nosaltres i amb gent que tenim confiança. Tampoc penjaria una cosa
Sí, i tampoc som supercorrectes als nostres vídeos, però que sí que ho som més que a la vida real. Home, clar, o portes a dins de casa nostra, doncs és més igual, Ja, no? no vull saber-ho. Ja, plats pel cap, pim-pam, no sé què, clar. Home, és que clar, jo veig els vostres vídeos i sembla que no heu matat una mosca ni hagueu trencat un plat mai, De veritat, però a mi no em dóna aquesta sensació, Sí, t'ho juro, Tan bones nenes semblem. Sí, molt. Però a veure, depèn de qui estigui mirant-ho, no? Perquè potser Clar, ho si tu estic mires mirant amb els jo. teus ulls... Clar, Estic mirant jo, sí, clar. Clar, però potser una persona que realment no ha trencat mai un plat sí que ens mira i diu aquesta és Déu-n'hi-do. Bueno, no sé, a veure, jo què sé. Jo crec que sí, que és com ho dius tu. Bueno, clar, jo estic bastant lluny De no haver-ne trencat cap. No, de pensar que aquesta és Déu-n'hi-do. Ja. O sigui, és que Estic jo... bastant lluny. No sé. Però igualment, clar, jo no sé si això és tema tabú, si això es talla o no sé què, però per això vaig preguntar 1000 vegades, veniu tres, i perquè després m'han explicat que hi havia una quarta, que no sé si li vau fer bullying o moving, perquè ara ja, com que el vostre ja ho relacioneu ja també amb treball, l'amistat quan es torna una feina, És complicat. sí, ja Sí, comencen sí. a haver-hi els problemes. O sigui, aviam, nosaltres érem 4. La quarta, que és la Berta, i continua sent amiga nostra, va acabar la carrera i va decidir tornar a la Garrotxa per estudiar el que havia estudiat. Bueno, no per treballar del que havia estudiat, que era disseny. I va decidir ella, per si sola, voler marxar del projecte que teníem. I en aquell moment encara no ens dedicàvem com a tal a les xarxes. Però sí que és veritat, que nosaltres ja teníem com ganes, o sigui, totes, en veritat, no la Berta no, però totes ja teníem ganes De que marxés? No, de professionalitzar com això, jo què sé, fer coses com més enllà, saps? Clar, o sigui, nosaltres No vam quedar-se tenir... en vídeos de jiji jaja, Clar. sinó fer coses i com aprofitar els seguidors que teníem per poder-nos dedicar a això, més o menys. I ella es va veure en un punt que va dir, tipus, com que no es veia tan implicada com nosaltres voldríem estar-ho, o que preferia, tipus, anar a seguir el camí que ella, des d'un inici d'arribar a Barcelona, havia com posat al cap, saps? Perquè quants anys fa que vau començar? 3, més o menys. No, 3 i mig ja, ara fa... 3 i mig? Que vam penjar el primer vídeo O sigui, ho veieu com, buah, fa una eternitat. No, jo no, sí, però fa bastant. ha canviat molt les coses. Han canviat molt les coses, sí. La nostra vida ha canviat moltíssim. I nosaltres Clar. Home, clar. Però perquè, tio, som joves, estem creixent cada dia, tipus, et fas una personalitat... També ha passat el Covid pel mig, que al final també Va, el Covid a va tothom destrossar li ha tothom. afectat. O sigui, penso que nosaltres com a grup, 3 anys sense ni un puto bolo, Ja. o sigui, vam passar d'estar més o menys a dalt allà a ser els Daddy Yankees catalans, tio, saps? A ser relíquies, o sigui, tot mal. Però perquè quan vosaltres ho fèieu tampoc hi havia gaire gent que ho feia a part de vosaltres. O sí, bueno, jo perquè només us No, sí que hi havia gent, vosaltres. però en català i tant... No, jo vull dir en català. No. Jo penso que després va haver-hi com tot el boom de tota la nova generació i... Clar, o sigui, hi havia música en català, rotllo xarango, Clar. que és el que No, havíem clar. escoltat, i quan va sortir la Pau era en plan, wow, saps, per fi, algun català pues, que ens podem sentir més identificades, no sé què, que no és tant, som un riu, no sé què. Som com som? Som un riu. Típica, Som un riu? Això és el que diu Charango. típic xarango. No, és que jo no he escoltat això ni... No, t'ho juro. No ho he escoltat mai. I nosaltres vam començar perquè volíem escoltar alguna cosa que no existia. Clar. O sigui, vam començar a parlar de lo que parlaven els gàngsters, tio, als Estats Units. Ja. I nosaltres érem uns xavals d'aquí. I sempre hem xocat amb la ironia de fins quin punt és veritat i quin mentia. Home, a veure, jo sí que us veia molt gàngsters, jo no sabia, tipus, que éreu Home, uns és nens que- d'aquí a Barcelona, però vull dir, jo pensava que realment... No, eren els xungos Jolín, del barri a mi no faria gràcia vigila. trobar-vos, saps? Pensava això quan jo tenia són 16 tan majos. anys. Ara ja ho he vist, però... Joder. Ho has vist avui? Home, sí, home, fins a dia d'avui, doncs jo què sé. La veritat, No, no, però jo- m'imaginava la vostra vida així, saps? Bueno, encara no saps molt de la nostra vida. Bueno, ja, evidentment. Sí, Però bueno, m'imaginava una cosa bastant diferent. No, o sigui, vull dir, podem ser raros, podem preparar-la i tal, però som educats, o sigui, això és el principal. I ens hem fet grans, hi ha la tonteria aquesta de ser famosos, no sé què,
que ara us ho preguntaré a vosaltres com us ha afectat, però a mi em va canviar. I fins que em vaig fer gran vaig dir, tio, què merda s'ha de demostrar, tio, saps? Què merda s'ha de demostrar? Porto tota la vida fent un paperot, tio, de good job, totes les fotos, ficant cara de dolent, i al final hi ha un punt que dius, tio, què et passa al man? Tens artrosis, tio? O què et passa a la cella, tio? Saps? Tens un tic, tio? Què fas? I és això. Clar, o sigui, jo me'n recordo que era això, és que la foto era això, jo també estava així, saps? Sí. I això no ho havia fet a la meva vida, jo crec que ni em surt bé. Saps què vull dir? No, això és adolescentar. No sé què vol dir. A Satan. Ah, això! Sí, bueno, això és la merda de les coses. Jo pensava que era com heavy, no? Sí, Yeah. bueno, i heavis adoren a Satan. Bueno, en veritat... Ah, vale, és que estic molt fora del món de la música. Jo faig Del així, món de tipo, Satan, estem una mica porque fora. Pa hacerme el xulo, saps? Tipo, yeah. Però es veu, eh? Es veu que no fas molt forçat. Bueno, clar, jo parlo O de sigui, la... jo li dic a molta gent, quan es fa una foto amb mi, jo li dic, i em diu, què he de fer amb les mans? I li dic, tu res, tio. Tu res, perquè realment, si ets d'una banda o no sé què, i estàs parlant amb gang sings, Gangsi? No, és que estem molt fora, O és que ja se't mouen els dits d'una manera amb diferent signes com de la ja. gang. O sigui, és com un llenguatge de signes, Jo només sé, però tipo, de la el West banda. i l'East Coast, però... en Bueno, ja plan, saps més coses que jo, No, West Però amb Coast, això et West pots dir Coast, coses. I sí. Ah, bueno, tampoc ho sé, no ho sé. Però jo puc fer així, que veus? O W, N, G, A, O, W, Què ens acabes de dir? P, un gang. Però nosaltres ho fem, tipus, per la conya entre nosaltres, saps? Què fem? Quan parlem amb lletres. Ah, perquè nosaltres ho Ah, fem bueno, amb ja. el nostre Ah, voz. però no, vosaltres jugueu al sordomut. Sí. Sí, una mica això. Sí. Que és un desastre, mare meva. Que no es vegi ninguna banda de pandilleres, tio, perquè la liareu pova. Què opineu de les influències aquestes, sobretot de tema TikTok, que no expliquen una puta merda i bàsicament Tipo que ballen. o sigui, han triomfat a muerte fent balls sexis o provocatius, perquè jo no trobo ni provocatiu ni sexy, ho trobo lamentable. Saps? Ja, sí, I que han arribat a triomfar molt heavy i un cop han triomfat no han fet res amb la seva vida. Ja. Vale. Jo puc trobar com a trampolín a arribar a alguna cosa. Però un cop Perquè allà la societat és fer molt alguna cosa. retrasada Ja. i sí, una dona atractiva, no sé què, pam, fent un ball sexy o així, doncs pot guanyar molts seguidors, però hi ha d'haver un objectiu al final. Clar. Vull dir, un cop ho aconsegueixes... O sigui, jo penso una cosa que, de fet, vaig veure una entrevista l'altre dia, que vaig estar molt d'acord, i és que, o sigui, és algo dolent això que han fet, en part té la seva part positiva, perquè bueno, al final ho han aconseguit elles i doncs també té, en cert part, un mèrit, perquè hi ha molta gent que ho fa i no tothom ha triomfat. Bueno, i un Però punt igualment, d'empoderament, d'empoderament, també. sí. Però la part dolenta que veig és que al final estan seguint trends que són instantanis i no estan creant alguna cosa. I fan que les altres persones, que hi ha molta gent que té molt de talent i moltes coses a explicar i moltes coses Es quedi es quedi en estancada... res, Sí. perquè fa que la gent estigui seguint uns trends que són instantanis que són l'algoritme, que l'algoritme és que és una merda que no... Sí, tipus que no un som sorollet es nosaltres. posa de moda i durant Sí, una sí. setmana estàs escoltant el sorollet O sigui, jo- amb el Clar. mateix gest. I al que final- això al final no porta res, no Clar, no porta cap porta valor res, afegit, saps? és molt Clar, buit. per això, si tu la veus i dius, va, sabràs ballar molt bé, que tampoc... O sigui, allò no és ballar. No, perquè són És uns aprendre, gestos no sé com què. molt és que- concrets. Però no és sí. una persona que sàpiga ballar, o sigui, s'està premiant un algoritme que és instantani, tio, que marxarà i ja estarà, i la gent està seguint això, i altres persones que s'ho curren des de casa i jo que sé, que expliquen coses super xules, doncs l'algoritme no els mostrarà, per tant no tindran cap tipus de repercussió i semblarà que no tenen res a explicar.
però tampoc opinem res com a tal, vull dir, simplement, no sé, nosaltres no seguim això Però ni... vosaltres Clar, no heu fet nosaltres mai balls som- d'aquests? no. Ho hem intentat, O a veure, sigui, però... és que... No estic dient sexis provocatius, sinó O sigui, hem balls... fet algun tren, però no és de ball. A Bueno, ho veure, hem la fet. cosa és que nosaltres, quan vam començar amb el TikTok, des d'un bon primer moment vam començar a fer vídeos parlant, on Clar, el nostre contingut era nosaltres parlant davant la càmera. O sigui, ja vau començar així. Sí, si hem fet algun ball ha estat per fer la gràcia No, però vosaltres i heu ensenyar triomfat malament amb que tot el ballem. contrari, que és No, sí, sí. la No, xorrada però vull aquesta dir- dels balls i... Que si ho no hem sé fet què. ha estat perquè ja, vull dir, jo què sé, perquè dèiem, Bueno, uah, un és com vídeo jo que quan fa faig una gràcia. cançó amb reggaeton, perquè Sí. és després de 40 Sí, cançons de mira, rap, pues, bon també exemple. de gust una de reggaeton, Totalment. i ja Exacte. està, i ho fas perquè et ve de gust. Però no també, perquè... en plan, ja se'ns veu patir, diguéssim, que no ho fem com de manera natural i que ens hi estem esforçant, saps? Per fer com la. Vull dir, no és una cosa que ens surti gens natural i ens fa fins i tot vergonya fer, saps? És que és això, és que... Clar. Et dona l'H, tio. Fa una mica I que vergonya. el copy, o sigui, allà baix, quan poses les Sí, coses, en plan- posem en plan, ens dediquem a parlar, per això no Clar, no vull hem dir, fet el això missatge mai. que- Havies de deixar-ho Ho hem clar. posat molts Sí, cops, sí, ho o sigui, deixem per clar. alguna cosa parlem i no ballem. Sí, o en sigui, plan, critiqueu, quan hem fet un perquè- vídeo de nosaltres com fent algun ball, hem posat tipus, fem el plena, o som massa ridícules intentant fer el que fa tothom. Clar. En plan, que Ja, no sí, volem dir com que ens rient-vos sentim de- orgullosos d'això. del producte, no ho fem de saps? veritat, saps? No ho estem intentant de veritat. Jo trobo A veure, ho 100%... intentem de veritat, O sigui, però com que sí, el resultat però és no. una basura, diem, estem fent el ridícul, vull dir, no, Sí. no us ho preneu en Clar, sèrio. exacte, que o sigui... Però és que la gent, les ties aquestes, o, Ja, o, però vull dir, o és tios un- també, Sí, que fan un munt d'això Sí. guapers. Els guapos. Home, els tios que són guapos i ja està. Sí, sí. Jo encara no entenc, tio. És un Dius, producte que què merda funciona. està ensenyant, tio? Ja, no, és que no té cap mena Vosaltres no ho sabeu, perquè jo no tinc ni idea. Això és- Aquesta merda de la mandíbula, què és? Que la tens molt marcada? És com mewing, tu. O sigui... Sí, bueno, es diu meu i veu. trobo així. És perquè fas com així, perquè se't marqui la mandíbula. A veure, jo no sé vosaltres, però tipus, a mi una mandíbula no és la primera cosa que em fixo No, en un no, noi. Però es veu que és com molt sexy tenir la mandíbula més marcada. I s'han inventat com uns exercicis Sí. perquè se't Per marqui. marcar la I això... O sigui, tenir la llengua tot el rato a dalt. Sí, Ah, sí? O sigui, no ho sé. Si mantens la llengua tot el rato a dalt, Bueno, perquè et puja la papada, no? O què? No ho sé. no tinc ni puta idea. A mi això em van dir Però que vamos. relaxava les cervicals. I jo ho faig. Quan estic estressada, poso la llengua dalt. M'ho va dir la meva tieta, que és fisio, És un consell de veritat. Poses la llengua al paladar i es relaxa tot. Hòsties. Ja, no m'ho crec, això. Em sembla que per dir això... Jo és que no crec en aquestes coses. No, és que, aviam, no tenen ningú fundament. Bueno, Veritat. Probablement no. Però bueno, sí, tot és mental al final. és mental. Tot és mental, si tu t'ho creus, és relaxo. efecto placebo i si et funciona, de I puta tant, mare, saps? I tant, i tant. I quan porteu vivint juntes? Ja fa, ara. Bona pregunta. 5 anys i... O sigui, jo crec que el setembre aquest serà el 6è any. Buah, és molt fort. Sí, O sigui, començaria el 6è. Ara estem com Sí. acabant el 5è, perquè anem com per cursos, saps? Com que vam com arribar com a estudiants, no vam començar al gener. Clar. Sí, m'havies de retreure, saps? Jo que tinc tants estudis, saps? No, però vull dir que anem com per cursos, saps? Clar, contem Que jo De ho setembre a conto- setembre, no? Clar, no Sí. ho conto per al gener vaig jo a Barcelona. Aviam, nosaltres vam començar a compartir pis que tu no tenies ni 18 anys. No, jo O sigui- tenia... Estava, al cap de 2 mesos feia 18 anys Sí, i jo vaig arribar a O Barcelona. sigui, fa molt de temps. Fa molt de temps. molts anys fa. Però perquè 2000 i 2001 i 2001. Sí. Jo I vaig què? venir abans a Barcelona. En plan, I un vas any estar abans. compartint amb altra Amb gent? altra gent. Passa Perquè que, clar, coneixies o no? sí, els de coneixia, passa que quan van venir elles a Barcelona, en plan, jo anava tot el dia a casa seu perquè eren les meves amigues i va haver un punt que ja era insostenible pagar un pis si estava visquent a un altre. No, és que està molt car aquí, Barna. No, i a part. És una puta basura. No, i És nosaltres una vam puta començar a viure juntes. El 2019. Sí. És. Sí. Tot clar, Jo no me'n Sí, recordava sí, tant, jo sí però me'n sí. recordava. Sempre en un grup d'amics hi ha un que té l'agenda el 17 d'octubre a les 7:30, patapam. Jo tinc aquesta amiga, però no sé. No, jo no sóc, No sé, ara m'han vingut. No, però sí que és veritat que vam començar a viure juntes i al cap de
4 o 5 mesos va arribar el Covid i Llavors, vam deixar de viure allà. Vam tornar a casa. Clar. Vam anar a passar que el Covid a la espavilades! Garrotxa. Que espavilades, no volíeu conviure les tres, perquè la relació d'amistat se'n va a la merda. Se'n va a la puta O sigui, merda. vam passar la quarantena, però després l'època xunga, jo sempre dic, del Covid no va ser la quarantena, va ser el després de la quarantena. No es podia fer res, encara que els bars obrien fins les 5 de la tarda. És com de 8 a 10. Sí, Pots anar al cafè si ets molt matiner i ja. No hi ha quarantena, però no hi ha uni. Jo feia exactament el mateix, Jo vaig fer la mateixa vida. Sí? En sèrio? Hòstia, ho vaig passar fatal, I només em van fotre una multa un dia. Buf, a mi també. Només un. Només una? Saps que es podia No, reclamar? perquè jo no ho vaig estic... O fer. sigui, quasi sempre anem de casa en casa i tal. I llavors agafava Cabify a la porta de casa, em portava a casa al Monra, baixava i ja està. I la tornada igual. I una vegada sí que es va parar un cotxe de poli, no sé què, em va fer baixar la ventanilla... Sí. Perdó, la finestra. La finestreta. La finestra, o fenestra, no?, que es diu en italià. Bé, és igual, és que, tio, tinc un TDAH de la parra. I em van mirar i jo, hòstia, i em van dir, no, tira. I jo pensant, joder. Poder et coneixien. No. Perquè quan em comencen a borxar, però després no em foten multa, però em comencen a borxar i després diuen, el meu fill t'escolta, no sé què, i jo... Vale. I jo també. No, és tot forçat. No, però no sé què anava a dir del Covid. Però això, nosaltres vam tornar a casa, però perquè, jolines, som de la Garrotxa, saps? A l'igual ens Clar, quedem a allà viveu en Barcelona. casa, o sigui, us heu criat amb moqueta i beixamel. No, però, o sigui, jo no vivia en una casa, però sí que vivia en un lloc. Sí, amb moqueta i beixamel, pues... Sí, pues vol dir això. Bueno, vol dir que no vivíem en un carrer on compartíem bloc amb... No, vol dir 10 que tu fas amb tots els papis, que vas a la nevera, obres i sempre hi ha menjar... Sí. 10 fils, No hem patit gens, jolines, hem tingut una sort increïble. Clar que no. Sí, ser de poble ja... I tant. A veure, que no, que vull dir que als pobles hi ha moltes realitats, però Clar, la nostra és... Jo no crec que sigui cosa de ser ciutat o poble, No, però sí que en general aquí a la ciutat, en plan, les condicions són més difícils. Als pobles s'hi viu més bé, jo diria. Bueno, total, o sigui, he vist que Can Putades és el nom del pis. És l'únic pis que heu viscut juntes? Sí. I sempre li heu ficat noms als pisos? Pisos als noms? Dir-li que... O sigui, a veure, nosaltres vam voler posar-li un nom, però perquè volíem dir-li a algun lloc, saps? A casa nostra volíem dir, anem a... Can Putades, des de fora. Què m'està passant? Des de fora sona xungo. Ja. O sigui, us fèieu putades entre vosaltres? No. Us folleu el nòvio de l'altre? Nosaltres no, O sigui, entre nosaltres No, entre nosaltres no, però... Ens passàvem. ens passàvem. Hi havia putades. Alguna era aquesta, però n'hi havia d'altres. També et podia caure una caca d'ocell al cap i també era una putada, saps? Què et podia caure? Una caca d'ocell. Per què? Bueno, com a Aviam, per què putada. no teníeu sostre o què? No, No, o típic que sigui- passa a la vida i és una putada. Sí, com que va haver-hi una Ens època que passaven moltes... putades, random, saps? Però, I vam- o sigui, la màxima putada que us heu fet, bueno, Pues aquesta casa. Sí, la que has dit. vale. Però no entre entre nosaltres, nosaltres, No ens hem follat els nòvios ni els No ex entre de nosaltres. nosaltres. Ens ha passat... Llavors... A la Ens vida, ha passat. però vull dir... Si a Però mi... una cosa és un nòvio i l'altra cosa és un rotllete No, que has no, estat... però que és No, igual. Vale. És igual, No, és un tema que tenim llavors una és mica can així putadón que te tancat. cagues. No, però vull Sí. dir que dèiem putades perquè a cada una li passaven les seves Clar. putades. No com a grup ens passaven putades. A la Hòstia, Joana li passaven unes, a mi unes altres i a la Núria unes altres. I ploràvem juntes per les putades. Vale, I llavors, pues, putades. Les tres arribàveu i descarregàveu la merda. Sí. Buah, fatal amb el curro, fatal als estudis. Hòstia, però això no ajuda, Pues ens vam ajudar, o sigui... Sí, depèn de l'època. Clar. Jo sempre, per mi malament que ho hagi passat, sempre em tiro el rotllo de que estic bé. Això és I a fatal, mi- Et surten bultos. Sí, jo també era així. Jo sempre dic que la gent que no diu les coses li surten bultos. Et sortirà Algú li has de al dir. cap. Collons, mira, ja m'està sortint. No, però... Aviam, jo què sé, ho trobo del pal... Que les merdes al final s'expliquen
però fins a un punt que quan quedes amb els amics quedes per aportar una mica de bon rotllo. Oh, això el típic, sí. el típic Ja col·lega que vivíem sempre ve juntes, i nosaltres. va dir, és una merda, no sé què, i estem tots pel, bueno, vale, tu, com busca-li Això- la part bona de la vida, no sé Que què. sí, això estic No, d'acord amb tu, això és un altre tema, vull Però dir. clar, tu pensa que nosaltres vivim juntes, al final tu quan arribes a casa doncs et desfas, després ja quedem a fora i òbviament no estarem parlant de les merdes, saps? No, però que igualment, vull dir, que no ens passaven merdes cada dia i que som persones Clar. felices, saps? No estic cada dia en la merda, però si em passa una putada, doncs les primeres que els explicaré serà a elles. Clar, però són els problemes del primer món. Totalment. Sí, Sí, i a veure, no, tant, no. i tant, i tant. aviam, No, han de ser problemes realment absurds. 100%. Però bueno, que a cadascú li afecta la realitat que viu. però vaig sentir que dèieu que vosaltres, o sigui, no sé si compartiu menjador o esteu molt de rato al menjador i tal, però jo a casa meva jo comparteixo pis amb un xaval i jo quan vull em tanco a la puta habitació i vamos, i si fa falta no surto en 3 dies i em diu, hombre, Jan, ¿qué? ¿Has dejado de hibernar? I ja, no, he anat a buscar aigua a la nevera i me'n torno a hibernar, tio. No, o sigui, a veure que sí, però que igualment seria raro, tu, potser perquè no és com el teu millor amic, saps, aquest noi que viu amb tu, però nosaltres sí que ho som, i a mi, tipus, la Núria pot estar una tarda a la seva habitació, però si l'endemà tampoc surt, doncs li diré alguna cosa, saps? Jo crec perquè ja des del principi vam construir, o sigui, vam establir que estàvem allà sempre. I és com molt estrany que una passi com tota una tarda a la seva Una habitació. tarda? Clar, tu vas a l'habitació. Imagina't 3 dies. A mi, jo sí, una d'elles dos passa tota la tarda al seu quarto, em pensaré que com- li ha Sí, passat està alguna sol. cosa. Algo raro li Algo passa. ja, Sí, saps? sí. Sí, total. No, però això és de ser bon amic i tal. Clar. A veure, és que no ets res, tio, Si és que el de casa ja me la suda. Vull dir, us anava a preguntar per les tasques de casa i tal, i després he dit, qui neteja, qui cuina, perquè jo tota la vida he viscut amb el meu germà, la majoria de temps, i jo cuinava i ell netejava. I he dit, al igual le pregunto yo a 3 dones, qui neteja i qui cuina, perquè són el més machista del món. I després he dit, tio, pues jo també netejo i cuino, tio, No, saps? és normal, cadascú es fa Vull el dir, seu. cadascú es porta el seu, sí. i una vegada cada 15 dies una neteja... No, hòstia, cada 15 dies, netejar jo em vull viure refereixo... net, a la vida. No, No, és molt però fàcil. fer una limpieza a fondo del pal, jo què sé. Sí. Netejar els vidres, per exemple. Sí. No netejar els estris que has fet servir per cuinar i això. No, o sigui, cada dia tothom es neteja i tothom es cuina perquè tots anem a part. Després, cada setmana, a una li toca una zona de la casa i la neteja a fons. Vale, doncs és això. Sí, bàsicament Sí, sí. és això. O sigui, quan passes, així has dit, per la frontissa d'una finestra i treus tot el dit ple de pols, dius, aquí no s'ha fet una neteja a fons. I amb els tios això és bastant complicat. És bastant complicat, sí. No, nosaltres intentem viure... Sí, ho tenim bastant net, s'ha de dir. Molt net. No ens podem queixar gens. Home, clar, i l'estàs amb cabell llarg... Ui, això dels pels és una liada, Ah, que sembla sí? que no, però joder, Perquè jo no tinc aquest problema. ja. No, al nostre passadís es poden fer perruques cada 3 I dies. la dutxa no, Bueno, la És diferent, però La perquè... dutxa de cul. es va traient, Un cop al mes es saps? treu allà... No, jo ho trec sempre. És veritat, la Núria ho treu sempre. Però perquè comparteixo amb l'Ona, l'Ona és molt rossa i jo sóc morena. I aquest és teu, aquest és té teu. com molt de toc amb... Bueno, No, però tampoc perquè els vull deixar a mi em allà. carden nerviosa, saps, veure tant de cabell negre. En plan, els estic... És veritat, però perquè jo mai m'he vist els meus cabells. Mai de la vida m'he vist Però els té meus. rosa natural? Sí, Clar. Bueno, clar, si tens la sèrie super Clar. rosa. Però jo era rosa muerte. Fins Jo als 8 també, anys tenia jo ho el era, cabell de veritat, rossa. tothom ha sent rosa a la seva vida, Clar. però No, els, tothom no. els nòrdics... Només els reals ho sou. Només els reals. Sempre. No, però- No els muggles, no, els pura sangre. Clar, jo sóc de la... Tu ets de Slytherin o de Gryffindor? Sí, no. No, Gryffindor no, que serien panotxes, no? Uah, és que això no ho sé, Jo no sóc gens... No sabem Els gens de pèl-rojos, tio. Jo tinc família de pèl-rojos molt heavy. Perdó, Jan. I és com Clar, moltes per als- vegades per als dic coses Weasleys, dels tio. pèl-rojos. Els critiquem molt, els pèl-rojos, canviem de tema. No, però és això, que jo a mi em carda nerviosa veure cabells massa negres, saps? Dic, quin fàstic. Però perquè no m'agraden els cabells en si. Però el nostre passadís, buah,
Jo he de dir-te una cosa, ara us faig una confessió aquí en directe, però a vegades quan em pentino, nosaltres tenim el lavabo i el passadís, i a vegades faig així i els poso al passadís que no arribin al nostre lavabo. Uala! És una cosa que faig. Això jo no ho faig. És com quan jo em rapo del cap i tal, si cau una mica al terra, El passadís. i sota la pica i vinga. Exacte. Si ningú s'ha enterat, No, a veure, ja normalment està. els tiro, però si just m'he pentinat i em fa pal... Vale, ja en parlarem a casa. Continuem, és broma. És broma. M'encanta. L'altra cosa és, només feu contingut en català? Heu fet alguna vegada el contingut en castellà o així? O us heu plantejat? O sigui, a veure... Plantejar com a tal de fer contingut en castellà no ens ho hem plantejat. Vull dir, de cada 10 fer un o així per arribar una miqueta més de O públic. sigui, si ho hem fet, ha estat per tal de vacilar. Clar. Per ejemplo, dient nombres catalanes bonitos para ponerles a tus hijos i dir insults en comptes de nombres. Sí, dir Pues berro. així es vale, saps? Tipus berro. Berra, què? Berra com guarro. es Berta en catalán. Clar. Ponle a tu hijo berro. Berra és Cabrós, Berta en català. és igual, qualsevol en cosa. plan dir això, saps? Ponle a tu hijo tap de vaso i és una muntanya increïble. L'estàs destruint la vida. L'estàs condemnant a una vida de Doncs misèria. això és Clar, el és que com la fèiem broma. nosaltres. En plan, els màxims vídeos que hem fet en castellà... O vídeos criticant Espanya, com el que vam fer dient-lo el 12 d'octubre. Ai, sí. Però, i no heu tingut problema per això? Sí, ens van fer una bueno. notícia. És la pregunta, sí. Ara mateix que he vist que teniu un podcast i tot això i que esteu col·laborant amb TV3, no sé si, perquè jo he vist que vosaltres treballeu molt, o sigui, veig els vostres vídeos, estan molt elaborats, i hi ha vídeos que no hi ha ni cortes i us passeu la càmera així i dieu les frases, vull dir que hi ha un treball a darrere. Sí, però jo crec que sí que hi ha talls, eh? Sí, normalment O sigui, n'hi ha. Que és com... Suposo que diferent del tema de què parleu, però aquí porta com el guió o les idees... Això entre totes, sempre, o sigui, nosaltres Depèn del tema, suposo, no? ens reunim 300 vegades a la setmana, Bueno, o sigui, cony, viviu moltes. juntes. A part de, No, a però part ens de que reunim. vivim juntes, jo dic reunió oficial, Però amb a tal copeta hora hem de vi o quedat no? aquí, Amb birra, normalment. amb birra o cafè. Birra o cafè, sí. Però, Depèn de però l'hora. moltes reunions. Llavors, en aquestes reunions pues, sempre n'hi ha una de contingut, de parlar. Allà amb què podem fer? Noves idees, va. I després un vídeo, si és algo així més elaborat, pues el guionitzem, entre totes. No és Clar. una sola que ho fa. Jo què sé, si ens estan pagant per penjar un Instastory explicant no sé què, no improvisarem aquesta... Bueno, clar, si ens estan pagant Home, encara ja. més. Bueno, però llavors és quan... Però Ara igualment, s'està obligat en plan- a ficar publi, no? Sí, O sí. Sí, ja ho fem, però vull dir, normalment si guionitzem alguna cosa per Instastories és perquè ens estan pagant. A Insta No, Stories però sí, com a però... vídeos- No, mentida, perquè he vist vídeos vostres que no ficava publi. Veus, però perquè està dient de Va, vídeos normals, no d'Insta Clar. Stories. Ah, de vídeos normals. Coses que odiem de Barcelona, no. part 300 milions 23. No, aquests aquí no ens paguen. No, aquests Si odies de no. Barcelona, I també- Però aquests, o sigui, no estan guionitzats com a cada frase, però diem tipus els punts que dirà cada una. Clar, O sigui, fem hem com pensat- pluja d'idees. Abans hem pensat les coses que ens molesten de Barcelona i les Clar. hem apuntat. Després ja ho expliquem. Però Surti com clar, surti. per no estar fent un vídeo i dir vale, la cosa, espera, que penso quina cosa em molestava, és el que faig saps? jo, perquè tinc un dèficit d'atenció de la parra. No, és veritat, és així. Però bueno, No passa res, no és algo dolent. sí que vull dolent, sí. I la cosa és això, o sigui, per què merda he vist que seguiu la selecció espanyolita? Jo no Sí, ho he vist fa jo no l'he seguit, 3 hores i Només hi ha mitja una hora. persona, a aquest sofà que segueix la selecció espanyola a l'Instagram. A l'Instagram sóc l'única que la segueix, però Però tu et has, diré... tu has posat que Camputada segueixi a la selecció espanyola. No, però jo ho he dit en el vídeo. Vale. Jo no he mirat els vostres seguidors. Vale. Jo, el meu compte personal segueix a la selecció espanyola perquè m'agrada veure què fan els meus nens del Barça. Que si comparteixen vestidor amb altres jugadors d'altres equips de futbol d'Espanya, doncs és el que hi ha. Però segueixo la selecció espanyola perquè m'agrada veure què fan. Bueno, i perquè ens agrada el futbol. Perquè la vostra orientació sexual, política, que sempre fa la mateixa. Ah, vale. O sigui,
Som independentistes. Indepres. Però 100%, en plan al màxim, puta Espanya al màxim. Sí, sí. Això O sigui, puta Espanya, però és que, tio, no tenim som- la selecció. Perquè jo tinc la puta raó, però som indepres. Home, Una mica de pres som. Sí, indepres. Ningú canvi a la vida s'ha aconseguit, ningú canvi polític sense violència. Un rato. I si no anem fent així, tio, doncs ens prenen per a veure, clar que violents sí. també ho som, vull Si ho dir. sabem, és que ho tenim claríssim, això que acabes de En dir. plan, nosaltres som Ah, o sigui, 100%. apoyeu la violència per 100%. arribar Sí, a... que sí. O sigui, bé, nosaltres vam estar al peu del canyó, saps? 100%. Tipo, Bueno, i el moment nosaltres- del foc i les coses, però igualment érem uns papanates, saps? Arribàvem a casa i entre nosaltres ens dèiem hem fet el ridícul un dia més. Perquè un cop cremàvem els contenidors, tothom anava a casa seva a dormir, saps? O sigui, jo crec que ens hem d'organitzar, però dient som gent de pau no aconseguirem una puta merda. O sigui, és Clar, és que ens reuníem en un carrer i ens passàvem Nena, pilota. pensava que tenia... Però perquè era la festa. O sigui, ells ja ho deien, és la festa de la democràcia. No, però és que s'ha de fer lo de l'aeroport pues, per 1000 vegades Clar. i durant un any seguit cada dia. I ser constants, Però és i que si tampoc no, ho no som. s'aconseguirà Vull dir, res. arriba el cap de setmana i tothom se'n va de festa i a casa seu i ja està, i s'ha acabat. Com És que nosaltres és vam així. fer, I vull nosaltres, dir. sí, nosaltres ho vam fer. Bueno, ho hem fet tots. O sigui, Sí, també clar, vaig vull estar dir, és dormint el a que hi ha. plaça Catalunya i, vamos, Sí, que van arribar amb les pilotes, vaig esquivar 2 pilotes i em vaig pillar corrent. Clar. Sí, Ja ves. Clar. Perquè és que no, si hem de lluitar un tanque contra... amb un tiratxines, tio. Ja ves, tio, és que què hem de fer? Amb una pedreta. la Valena al carrer. Que amb una piula, Home, que tio. jo vaig tirar, bueno, no sé si vaig ser jo, però ho vivíem tot tan així, tipus que vam tirar com una pedra en un furgó, vam baixar i estava cagada, saps? Allà, en plan, Home. Què fas amb una pedreta davant d'un furgó policial? clar, amb les porres i els Aviam, sprays. hi ha pedres així, hi ha pedres així, saps? Sí, Clar, justament algú va tirar un Una pedret. pedreta. sí, però pot fer molt mal. Pot fer molt mal, igualment. No, sí. Ara se'm pregunta ultra mega random. Vale. Us he preguntat l'edat i tal, però signe de zodíac. Ah, m'encanta la teva pregunta! Creieu en això o no? Sí! Espera, la primera, abans d'això, viviu amb algun gat? No, ara ja no, se'n va morir. Jo no hi crec, Però per què? Bueno, Per no hi què? crec, Perquè les bruixes sempre... Mira, les bruixes Que em van sempre... atropellar amb el gat. Les bruixes sempre tenen un gat. Jo soc team gat, Sí, totalment. jo també sóc un bruixot de l'hòstia, Sí però o no no? tinc gat. Però I quin- l'estic buscant. El que no penso pagar, diners. Home, però I què les has de protectores pagar? veuen, les protectores veuen la meva imatge i diuen, tants de gat. a aquest no li dono, vindré a casa teva a mirar i li dic que veiem. Però si per Vinga, l'Insta tot el Barcelona. dia està la gent, dono gatets, no sé què. Però sí. Ja t'ho t'ho direm. dins la història. Però tu penges un Insta i dius, ui, un gat. La gent es pensa que vull fer un ritual satànic amb un gat. o alguna cosa. T'ho juro, vaig Penges un pensar Insta i dius que vols un gat i la gent te'l dona. que jo vaig ser, Ah, sí? no me respon ningú. Ningú. La gent es pensava que volia fer un ritual satànic o no sé què, i pintar amb la sang Uau, crec que ja un vaig veure el teu pentàgono. Insta, que vas En dir, sèrio? no busco gent que adopti un gat, busco gats en adopció. Sí, busco jo adoptar un gat, perquè la gent no li havia quedat molt clara i em deia, tu, què està passant, Jan, tio, t'estàs en la olla? I jo, no, tio, busco un puto gat. Ai, m'encanta, doncs si sé d'un gat, t'ho juro que t'obriré i et diré, Vinga, mira, de una, et però passaré el l'Insta. vull de petitó, per això. Home, ja. Però jo, Si és feo o no, pues mira, és igual. però que jo l'agafaré, contínuament l'agafaré, veig igual. instas de gent, dono gats, et passaré l'Insta, tio. En fi, soc Taura, i tu què ets? Ja, sí, tu què ets? Jo soc Escorpio. Jo també. Ala, ja, Ah, sí? fas De quin dia, pinta, tu? Jo del primer. Jo també. Tu de quin dia? Ha dit Jo del del primer. 22 d'octubre. Ah, no, tu Ah, de no ets Escorpio, eh? Sí, el 1994, el 22 d'octubre, Ara ja no, ara és el ara és 23. lliure. Ara és lliure. Però el 1994, clar, perquè això han canviat els planetes, han canviat els planetes de posició Clar, però el moment que en tu molts, vas néixer molts eres mesos Escorpio. han avançat un dia o han atrasat un dia. Doncs jo sóc Escorpio del 24 Clar, són els que d'octubre. neixin a partir d'ara, que ja no ho 2 dies. seran. Que guai. Jo sóc càncer, cranc, el millor signe del zodíac. Sí, la meva parella és càncer, jo només conec Géminis, Aquaris, Piscis i Escorpio. Sí, home. No coneixes a cap altre signe? No coneixes res de Taures? Sí, És el millor una mica signe. Una mica raro. Però perquè No, aviam, només digues què conec- opines dels Taures, què passa? No Però o passa sigui, res. només És que coneixes... jo soc descendent Tauro. Ah, doncs així ets una mica O Taure. sigui, soc escorpí, ascendent escorpí, descendent Tauro. Oh, és molt xulo, doncs, la combinació. És que a mi Sí, la una combinació mica de... problemàtica. Home, heavy, Escorpí, Sí, Taure, anava a és dir, molt bona Però jo intens. sóc Escorpí, Aquari, crec. Però Aquaris són molt bons.
No, els Aquari és un zero a l'esquerra. No es volem per res a la nostra vida. És que també, bueno, això també és com paper mullat al final, saps? Jo et diré la veritat que jo absolutament zero idea del que esteu parlant, eh? És que l'Ona és A molt nosaltres ens escèptica. agrada molt, la veritat. No, Però llegiu la merda de cada dia... En plan, no Avui- creient-ho, tipus, buah. La de la setmana En plan, a mi si em surt a l'Instagram, doncs m'ho llegeixo. jo també m'ho llegeixo, jo Però segueixo. no jo vol no, dir que jo- m'ho cregui, tipus, ai, Jo sí, segur jo que em sé el crec. que sóc, perquè em miro al mirall i veig un escorpí, però... Vale. Clar, Clar, exacte. alegres. Jo veia un cranc i m'ho crec, per això m'ho crec, però Tu no, eres un cranc. no em crec A mi l'horoscopo semanal que em diu oh, esta semana vas a ganar mucho dinero, bueno, ja. ¿dónde está? No, però Saps? si algú fa un vídeo de los tauros són tal, sóc jo. Sempre sóc jo. Però és que tothom podria ser No, ell. tu no series. Però jo, sí, bueno, jo ho dic perquè jo m'he criat envoltat de Piscis i Escorpios. I Géminis també. I dins dels meus amics Escorpio són molt diferents, molt, molt, molt. Home, evidentment també, que Clar, Vull dir, són el molt, Monra és Escorpio també, igual que jo. I són molt diferents, però a la Ai, vegada molt m'encanta l'equip semblants. d'Escorpio. Tio, A però la a vegada hi la ha vegada punts en teniu comú. algun patró Sí, que molt, sigui molt. molt similar, Jo conec saps? a moltíssima gent que és Escorpio, és massa fort. Trobo que n'hi ha Jo gens, moltíssims. Jo gens, només a tu. Tia, no. T'ho juro. I després te'n dic a tothom qui és Escorpio. En sé un altre, ja està. No, però n'hi ha molts. Ja te'ls diré. Vale, continuem. Que és que ens quedem Eh, filmades. Sou creients en alguna religió o ultramega atees o alguna cosa així? Jo sóc agnòstica. Però esteu, considero. alguna Jo està no. batejada? Sí, Sí. batejada sí. Ah! Home, Però llavors que ja sí. estàs fotut dins del camí Collons, del no mar, vaig pas escollir. Però Batejada Vero, sí, però jo- no he fet la comunió. Jo he fet la comunió. Jo he fet hasta la Pa- segona comunió. Pel regàs, Sí. no? El que diu tothom. No, jo col·leccionava Mares de Déu. En plan, jo era creient quan era petita. Anàvem juntes a l'església a fer Fèiem descolanetes Com? i Jo repartíem no, la això. panera de que ens Però donguessin perquè el pasta. nostre poble era full típic, era el que es feia. En plan, jo vaig fer la segona comunió també perquè el nen que m'agradava la feia. I volia anar a catequesi amb ell. Però en plan, perquè era el típic que feien els teus amics i tu ho feies també. I també Tio. fèiem la processó i coses que dius, Però, sou això és molt una de xungo. secta. És molt de xungo. És algo molt turbio, no veu veure com algo turbio? No, o sigui, me la pelava, sincerament. Què feia religió? Pintava Dibuixos un de dibuix Jesucrist. on el conte representava el moment en què Jesús va anar a les oliveres a parlar amb Pere, que el va trair. És que m'era igual. Ojito És Sant Pere Màrtir, Ojito, eh? Sí. Ojito amb Sant Pere Màrtir. Ja, o sigui, sí, m'he inventat, el que estic dient, El però em Sant Pere, sona... Sant Pere és el que té les claus de En les Pere portes és del bo, cel. és en Judes el que va trair. Ah, bueno, però aquí va anar No al vas camp de anar les a oliveres. catequesi, És igual. en Judes li que va jo fer anava un a petó. catequesi per pintar i perquè m'ho passava bé, vull dir, ja m'interessava, era al final una història. Ara, quan vaig ser més conscient i vaig saber, tipus, distingir les coses i el que m'estaven dient, i no sé quant, després vaig dir... Clar, xau, jo s'ha me'n acabat recordo de aquí la fer. meva Clar, vida. o sigui, jo estic batejat, però em van batejar quan era un vale, bebè. tu també, Clar, clar, jo igual. Sí. Què vull vas dir, fer? Jo per això crec en l'infern, i amb Satanàs, Creus i amb de Belzebú, veritat en això? I amb el diable, sí. Versió no. O sigui, creus que si fas coses dolentes aniràs a l'infern i que si no aniràs al cel? No, no, al revés. Només que si fas coses dolentes. Saps quanta gent ha mort a la puta història dels humans en nom de Déu? I quanta ha mort en nom de Satanàs? O sigui, tu creus que... Déu és el dolent. Però aviam, però... Déu és el dolent. Bicho malo nunca Pensa que muere. Satanàs era l'arcàngel més guapo o més bravocón, amb que tenia més làbia, i per enveja el van desterrar a l'altra puta banda, saps? Ja. O sigui, O tu sigui, ets totes full fan de les set Satanàs. lujúries, o sigui, les set lujúries realment són plaers, són els petits plaers de la vida. No, és que realment sí, Ah, no, totalment. Sí, sí. Totalment. Quins són Et compro les l'argument allò de avarícia, menjar, dormir, Sí, saps? la gula, l'avarícia, la gula, la seguir... no sé què. Tot això, l'enveja, sí, que semblen, bueno... Sí. són els petits plaers i realment ens han vengut la pel·li de que Déu és el bo per tenir-los controlats, però Satanàs és el que t'allibera. Vull dir, tu després pots estar molt alliberat i després despertar-te l'endemà al matí i dir, hòstia, ahir a la nit estava massa alliberat. Saps? Però realment, amb el nom de Déu, o sigui, és que no podríem fer res. O sigui, la música és pecat, saps? Ah, sí? La música és un pecat, saps? Bueno, tot és pecat, si tu Tot, poses a mirar. clar. És que al Tot, vull final- dir, és per portar la gent
Però perquè la religió Adoctrinar, ja és és per així. adoctrinar la És gent. que les religions, Bueno, sí. és igual quines sigui, ja és per això. Històricament ja Per tenir la gent controlada i jo què sé. Però sempre hi ha un yin-yang, sempre hi ha el blanc i el negre, però que no existeix el blanc sense el negre. Per tant, tu creus, tipus, com amb el cristianisme Jo és que invertit? no crec en res, però crec en tot a la vegada. Molt bona resposta. Jo crec que no crec en res. Pues jo crec que... Ja, sí, Amb no la crec- ciència. No, veus, Tipus amb jo lo crec demostrable. que... no crec amb la ciència, o sigui, crec que l'espècie humana no sap res, tipus, no som prou intel·ligents com per saber la veritat, per tant, no crec en res de lo que ja està com inventat o explicat Bueno, no, o o sigui, teoritzat, lo que t'expliquen al perquè no col·le, sabem vale, la raó, Clar. saps? No sabem la veritat. No, crec, jo sóc agnòstica, o sigui, no és que no cregui en res, però crec que hi ha com energies o alguna cosa, això que no coneixem i no sabem, però hi ha alguna cosa. Que no, No, però les energies Hi ha es algo, senten sí, al bueno, final. clar, collons, estem nosaltres, però ara hi ha una teoria que som en plan, jo em digno a creure intel·ligència que no. artificial biològica. Imagina't. I dius, si ho saps o no, què m'hi dona? Ja. Ja. Sí, què m'hi dona? Què canvia? No Res. sé, jo em No nego hi a ha. pensar que de veritat no hi ha res. M'angoixa això, continuant. Què? No t'angoixis. S'ha no posat molt t'angoixis. profunda la conversa. Ara tinc apartat unes preguntes per cada un de vosaltres. Molt bé. Per la Joana, la periodista deportiva. Ai, au, uau. L'últim dia que vas estar amb el Gerard Romero, que vam veure que això que esteu col·laborant amb TV3 i no sé què, de cop, pam, us emboteixen al primer programa o no sé què, olora una mica a tonyina, això. Olora, Pues, sí, sí. pues he de dir que... Olora a enxufades. Va ser o full estava random, pactat abans. No. Això va ser full random. Nosaltres tenim una manager que ens busca promocions i ens busca coses. Llavors un dia ens va dir, uau, us agradaria participar en aquest Però programa per què que hi ha li com devien dir? un Però, càsting però el obert. vostre va ser el primer, no? Jo crec que li Però van no va ser No. el primer que es va gravar. No és el primer que es va gravar. El van Que- posar el aquests primer espavilats, no? després. Que espavilats. No, però jo crec que igualment, en plan, li van dir a l'Anna, però perquè nosaltres tenim el correu allà, jo crec Però que crec- s'havien buscar nosaltres i van trobar l'Anna. No crec que l'Anna ho trobés. Jo no Jo crec crec que té que res a no ho va veure, en plan, jo Bueno, crec que no jo- té res jo a l'he veure mirat amb per el sobre i nostre tal. podcast. No, jo tampoc ho crec. Però és el que deia. Ah, no, però En no té plan, res a veure això, amb el que l'Anna podcast. ens o ho va sigui, dir, tipus, voleu fer això, però Sí, la té- gent d'aquest programa ni sabia que nosaltres teníem un podcast perquè en aquell moment no havia ni sortit el podcast. Clar, exacte. Saps Si té què alguna vull dir? cosa a veure, serà tipus que han buscat persones que siguin, tipus, que tinguin alguns seguidors, però per també A fer Catalunya, difusió en el seu, clar. del seu programa. No perquè ja estiguessin... I començar amb 3 dones, ja, por todo lo alto. No ho sé, però nosaltres això clar, vam home, gravar. si comences amb 3 jo em facos, com he fet jo, després, quan venen 3 dones, la gent ja s'ho pren per pitu de sereno, saps? No ho sé. I Però nosaltres ho vam gravar al febrer, això. A principis ja de fa- febrer. ja fa fa molt. moltíssim, no havíem tret ni Ah, el- sí? Sí. Sí, no havia ni Hòstia. sortit Sí, ha el sortit podcast, ara, però és del vull dir. febrer. Sí, sí, jo crec que ja et dic, en plan, He si vist- ens van buscar va ser perquè ja teníem seguidors, no perquè I era- ja I I estaven perquè érem un posats. pis, és que érem un pis. Era, i era, però era, era- el que buscaven. Era el pis on Sí, esteu sí, vivint ara? Sí, Sí. no, és real. I vaig veure que veu guanyar com 7.000 i pico pau i no sé què. Això segurament ho invertireu en tornar a reconstruir la casa, no? Perquè se l'han de destrossar. Tampoc, No, però perquè jo crec que... Allò com s'ho paguen? És com quan guanyo 3.000 euros a Poker Stars i et treuen la meitat. No, no, I o sigui, Hacienda? sí, que sí que Han ens han tret, tret, ens ha arribat molt menys, però vull dir, tot el que hem trencat del nostre pis són coses que no eren nostres. I que ens Tipus, si van jo he dir que agafat... podíem trencar. Clar, si jo he Tu, però agafat això- una però caixa... vols dir que això Sí. es pot dir? Clar. Clar, ells ens O sigui, posaven ells us coses. emboteixen... Sí, home, jo no tinc copes de plàstic i ells me les omplen, saps? Allò No, ho però jo vaig posen veure un ells. coixí rajat. Això Aquest era no un era coixí seu. nou que no era nostre, jo havia de saber que aquell coixí no era meu I per això el obrir-lo, podia rebentar. saps? Era Tio, com- però és com llavors la així gràcia. tothom guanya diners, tio. No, Tu, clar. invita'm, tio, que vamos, t'escuro Vinga, la va. butxaca, però ràpid, tio, Gerard. Però ràpid, tio. Però jo res de 10.000 euros, tio. A mi 50.000 euros és res. No, és broma. A mi no em No, però portis, eren que diners. m'emporto les valijes, com es diu, la cobertera de plata. Ah, sí. Com es diu? Vaixelleria. No, vaixelleria.
La La vaixella. vaixella. La vaixella. Però la vaixella són No, però els vaixella plats. són plats. Ah, no? no. Jo crec que el coberteria ja està ben Sí, dit. Bé, això és el que et deia. Vas aprofitar per donar-li el teu currículum al Gerard Romero, no? De fet, li vaig dir que necessitava entrevistar-lo per un treball de la uni i al final no li vaig acabar dient res, però perquè em va donar el seu número, me'l vaig apuntar malament i no em vaig guardar el seu número. Va, O sigui, em vaig Igualment el sentir- podries haver per el Insta. podia veure per Instagram, però em vaig sentir tan pringada d'haver-lo Però ets d'obrir per ets Instagram l'única- dient «Ei, he perdut el teu número que em vas donar un dia ja Però no- i jo l'he perdut». Però ets l'única que té el seu número. No el tinc. No, però vull dir, No el vaig vosaltres dos guardar no el teniu. No, perquè li va jo li demanar vaig a demanar ella. per l'entrevista Jo aquesta no, del no meu li vaig treball. pas demanar a en Gerard Romero el seu número. Hola, em pots donar el teu número? Que jo això no ho entenc. Però que jo li vaig dir que jo estudiava periodisme esportiu Ja, i però això- jo per crec això que t'ho igual dic. en conya li vaig dir ja em fitxaràs, que no és en conya, Ah, doncs- Gerard, fitxa'm. Vull dir, jo encantada. Home, jo és que no tinc ni puta idea de futbol. No, O sigui, no jo... tens ni un jugador preferit. Clar, o alguna ara mateix, Tipo, no segueixes el Barça, no segueixes cap equip. més o menys. A l'últim temps, o sigui, jo fins fa 3 anys no sabia ni què era un fora de joc. I total, o sigui, total, jo veig el Barça molt de tant en quant. Bueno, si juguen bé, venen ganes de veure'l. Si veure un partit que acaba 0-0 i que no hi ha hagut xuts a porteria ni coses així, Bueno, ja. o sigui, ho trobo lamentable. Avorriment que te cagues. Ja. No, ja, a mi també em passa. Llavors, per donar una mica d'èmfasi, doncs vaig començar a apostar i no sé què, llavors... Sí, però ara no aposto ni a broma. No, que es poden perdre molts diners, és perillós això. Has apostat? perillós. Ho estàs dient amb una cara com si hagués apostat. No, jo mai he apostat ni un euro, jo sóc superrata, o sigui, sóc la persona més rata d'aquest edifici, n'estic seguríssima, per això mai apostaria ni un euro. Clar, l'altre dia va dir alguna cosa que apostava, jo li vaig dir, tia, estàs apostant diners? I em va dir, no, tia, és un joc del fantasy. És un joc del mòbil, aposto res. Clar, em Ah, va o dir, sigui, uah, aposto el guanyar o comuni era perdre. aquest. ella va dir, uah, he apostat Sí, masses sí. diners per aquest jugador, i li vaig dir, No, puto, però uah, l'has pagat. es diu Communion, no? Sí, el Communion aquest. Bueno, el meu és el Ferrari, o sigui, n'hi ha molts d'aquests, però sí. Bueno, sí, que jo no tinc ni idea. Sí, Jo no tinc ni idea, però vamos. però sí. Jo vaig anar al camp, o sigui, he anat crec que 2 vegades al Camp Nou, el primer partit de l'Eto, Uau, fa molt de temps. sí, jo era un crio, i després quan ens van invitar a jugar i no sé què, el mateix que us van fer vosaltres, saps? Sí. I clar, eren les 11 del matí i jo portava ja un ciego del copón. Sí. Bueno, la vaig preparar a la capilla, saps? Abans de sortir, que hi ha una capilla cristiana allà. Ah, sí? Sí, És que, clar, nosaltres sortint. no vam anar al camp. Ja, No, nosaltres no Hi ha vam una anar al Camp capella Nou perquè al estàvem Camp Nou. obres. Ja. Vam anar al Johan. Nosaltres creuem els dits Ah. perquè l'any que ve també puguem anar-hi i juguem al Camp Nou. Home, sí que podreu. Bueno, creuem Tant els de dits bo. i fins aquí fem des I amb, d'aquí. amb la Riota, què? Va ser xulo, però teníem una Clar, ressaca. sí, jo soc bastant col·lega del Body Nine i tal, i he anat 2 vegades a la Riota i vaig veure... O sigui, que va començar tot com per l'últim partit de la Champions, Sí. perquè ningú mirés la Champions i us mirés a vosaltres. No? Clar, però I igualment ser era hores excusa per de puta diferents, mare. Sí, però sí. Però Ens vam va passar bé. bé. Va ser divertit. Però teníem molta ressaca, boig. Molt, ho estàvem passant Per fatal. què? Vam Perquè era sortir el diumenge. dia abans. Hi havia el Primavera. Era diumenge. El Primavera Sound. Era És que a mi dissabte, no crec, m'agraden però els sí. festivals, jo no puc amb els festivals. A nosaltres ens agraden massa. És que miro el mòbil, aixeco i ja no hi ha ningú. Oh. I després conec algú, no sé què, pot ser un fan o pot ser un tio que anava amb mi a primer d'ESO i començo a parlar amb ell de com se fan les 6 del matí. Dic, Però això ja està bé, no he senyal. escoltat res. Senyal que t'ho has passat Ja, bé. ja, però jo no pago 80 paus, tio. Ja. No, com el Sonar, 85 euros, jo no pago 85 euros. Això ho puc fer al puto bar del meu Ja, barri, això tio, és saps? veritat. Jo va haver-hi un festival que vaig anar-hi amb els meus amics, els vaig perdre i per sort vaig trobar una persona que sabia qui era, que vaig estar quasi tota la nit amb ella, perquè si no... És que si no és una liada, perquè tu truques i ningú No, te l'agafa. no. Ja. O sigui, Però també tothom té perquè el moltes mòbil... vegades no hi ha cobertura o Ja, és que a sobre. fallen les connexions o jo què sé. Això, Tio, això és que perquè la cadascú Terra, va al això seu és perquè la món. Terra és plana. No, broma. Ona, Sí? per lo que tinc apuntat aquí, tu ets lingüista o estàs estudiant això? Sí.
que a part de... Bueno, jo sempre he pensat estudiar filologia, es diu així, Sí, però jo no he fet filologia. però a part d'això, o sigui, les sortides, a part de professor o treballar en un museu o alguna cosa així, quines sortides més tens? A veure, en tens moltes realment. Home, Al mira-la, final, és creadora de contingut. Però en una carrera, sigui la que sigui, no tens com massa sortides. Vull dir, sempre t'has d'acabar com especialitzant. Per tant, jo penso que la meva carrera és com una típica carrera que ve com de pas, saps? Jo la trobo perfecta per fer qualsevol altre màster. Si només fes aquesta carrera, jo el que podria ser seria traductora, correctora de textos, puc estar, jo què sé, treballant a qualsevol empresa i gestionar un pla lingüístic per la seva comunicació, saps? On voleu arribar? Quin públic? No sé quantos. Vale, doncs fem servir aquesta estratègia lingüística o aquesta altra. O puc ser, jo què sé, estar no em ve el cap, però puc estar al departament de la Generalitat, saps? Coses així. I us veieu dintre de 10 anys, perquè clar, les tres esteu estudiant carrera, bueno, ahir veu fer exàmens, no? Sí, Què? i avui. No ens va bé dimarts. Jo no tenia ni idea, tio, que tenia un examen o que fèieu l'últim examen. I dic, tio, evidentment. També quan us vaig proposar de venir aquest dia, també ja hauríeu de tenir a l'agenda. Aquell dia hi ha exàmens. Saps? No anirem a la decadència amb els exàmens. Han anat bé o no? Sí. Ha anat bé. Bueno, jo encara no he acabat, em falta defensar el meu treball final. Però tu no hi has defensat. Jo he provat ja... Sí, és presentar-lo, Sí, bàsicament. defensar, sí, vol dir que tu el presentes i davant d'una gent que et posa la nota, doncs tu has de defensar que allò sigui un bon treball, no sé què... O sigui, per exemple, falta fer aquesta jo vaig puta fer el feina, treball i bàsicament. vaig anar-lo a defensar. I quan vaig acabar la presentació que tu expliques què has fet, em van dir ostres, aquest treball no sabem si és un article d'opinió o és un treball final de grau. Trobo que falta això, no entenc per què has fet això, saps? Et qüestionen el teu treball. I jo el que vaig fer, que és veritat que potser no vaig treballar-me'l increïble, doncs vaig agafar i vaig començar a dir no, o sigui, és interessant perquè aquest context és interessant perquè aquest anàlisi, no sé quantos, i doncs el que fas és defensar la feina que has fet. I me'l van aprovar, que és una molt bona notícia. Això és l'important. Molt. Sí. A mi no m'aprovaven una merda. Ja, tio. Bueno, en veritat, jo era el típic que suspenia 8 i després... La recuperava. Sí, recuperava 6. Jo Però això és la típica gent... Per passar de curs Jo era igual. i ja està. Jo també. Però l'altra pregunta que et volia fer és què opines de l'idioma del català peonguenc? Ai, doncs jo era superfan, o sigui, a mi m'agrada el català peonguenc. Hi ha molta gent que ha pensat que hem destruït el català perquè som ultra mega xarnegos, perquè ens hem inventat o hem creat un argot i una jerga nova. A mi sempre m'ha agradat molt, vull dir, jo quan us escoltava de petita no pensava uah, estan destruint el català, i ara que... Al contrari. Tipus soc més gran, clar, és que quanta gent cantava en català? Superpoca, saps? Vull dir, jo quasi que ho veia com positiu, a mi m'és igual, saps? Si una persona escriu que amb Q-U o amb K, saps? I dir, me la pela. Si vols escriure amb K, escriu amb K. Jo escric fonèticament, tal com sona. Tio, O sigui, això... a veure, tal com sona i no, perquè exemple, escrivíeu sí. coses molt No. divertides. Però vull A mi dir- em feia riure. On toca doble S, toca doble S. Vull dir, assassí, no sé, assassí. Què m'he d'estar explicant? Vull dir, on toca doble S, és doble S. Sí, Assassí ja va ho has doble dit. S, sí, doble S. Dia. Però és això, o sigui, quan toca doble S jo la fico, quan toca doble R la fico. No, però... Però després això ho escric A-S-H-O. És que a mi això m'encantava, veus? No, És que això. t'he dit Que abans... tarda el mateix, en veritat. Tarda el mateix perquè són 4 lletres igual. Ai, 4... Sí, Això, A-S-H-O. Sí, com El si jo fos en anglès. competeixo, abans he dit a la Núria, hi ha una cançó que és Jo competeixo. I Sí. a mi el títol de Jo competeixo, Com està escrit? Amb I-O, I-O i S-H. I el... Bueno, i el... I-U, Xu, S-H-U. Jo competeixo. Som-hi, anem-hi. Som-hi, anem-hi. Ja, el català tio, és un desastre, tio. Però a mi la cançó Sona que tot bé. m'agradava de vosaltres era la de Yes que mai, i també és Yes,
Sí, però això és meva i és perquè... Bueno, perquè escric fonèticament. No, està Però ja bé. està Perquè jo guai. dic yes, No estresses el mai. català. Nosaltres sempre diem que l'important és parlar-lo, és cantar-lo o és llegir-lo, és entendre igual. i ja està. Clar. I que no es perdi, saps? Sobretot és això. Exacte. La Núria, que tinc entès que ets psicòloga, Bueno, no soc o psicòloga. estàs estudiant, Estic bueno, estudiant. clar. Que psicòloga en veritat és una puta locura. Sí. Tu podries fer un quadre clínic de la meva persona sociòpata. Aviam, és que no soc psicòloga. Jo he estudiat antropologia. Tu has anat mai al psicòleg o no? He anat al psicòleg? Sí, t'ho pregunto. Sí, vaig, encara. Però clar, En plan, he anat a un èpoques... psicòleg parlant amb un altre psicòleg, no us esteu analitzant així, així buscant a la mínima no sé què, perquè és això, jo No, parlo no. amb un psicòleg, jo he anat 7 vegades a la meva vida. No, i saps què és el bo? Que la meva psicòloga actual ha estat profe meva. I no ho sabia. Ala, què dius? Però això és bo o és dolent? No, És bo, no? Com que És bo perquè et coneix, No em coneix tant. Perquè és la UO, que és virtual. Jo no sabia que havia de ser profe meva quan hi vaig anar. Però parlant vam acabar sabent que sí. Sí. Això és No, però et diré una cosa, jo... O sigui, dos psicòlegs parlant, uau. Clar, no sé. Analitzant-se, i a mi em dóna molt mal rotllo. Però jo vaig A tenir part que he anat a 7 psicòlegs, I què tal? Què opines dels psicòlegs? mira, de puta madre, tio. No, en sèrio. No, un desastre, tio. Desastre. No, és que jo mai he pogut dir del tot la veritat. Clar, si Clar, això o passa. sigui, jo Ara penso podria que... dir tot la veritat, però no penso pagar 80 euros per Ja. una hora. O sigui, jo de petita no. hi havia anat i clar, si tu no vols anar-hi, no et farà una bona funció, saps? Perquè... No, tal qual, i a part, o sigui, jo anava bastant obligat per als meus Clar, pares si i no vas sé obligat, no... què. Però perquè tu pots decidir el que dius, al final una persona no... Jo el que vaig tenir va ser una mica, em va dir, com que els psicòlegs no podien exercir de psicòlegs en qualsevol moment de la seva vida. Els psicòlegs són els que acaben més locos que ningú, eh? Bueno, Perquè s'ha de només fan que separar tragar la merda, feina, merda, clar. merda. O sigui, si tu ets una persona bastant empàtica i tens cada dia O sigui, cada dia tens 10 clients, per dir-ho d'una manera, 10 usuaris que t'expliquen les seves merdes i ets bastant empàtic, te'n vas a casa atacadíssim perquè t'estàs menjant les 10 merdes i si ets empàtic i una miqueta hipocondríac, com sóc jo, que sóc jo ultra mega hipocondríac. L'estàs descrivint, Clar, o sigui, te'n vas a casa, tio, amb un atac de cor. No, total. Jo abans d'estudiar Són els primers que acaben locos. Que sí, vaig estar molt de temps pensant, joder, jo sempre he dit que estudiaré això, però és que si ho estudio, exerceixo d'això i després em puc acabar tornant loca, o jo estar supermalament perquè em menjo el de tothom i com em tracto jo, saps? Però que no, sí, jo crec que ja t'acabes gestionant. Quan estudies ja acabes aprenent maneres com per tu, saps? Bueno, a tenir la sang freda i no emportar-te la feina a casa. Clar, però que al final això, no només els psicòlegs, tio, Però moltes això és com una mica vendre l'alma al diable. O sigui, cambrers és això, un et parla malament, depèn de com, tio, t'ho emportaràs a casa, o arribaràs a casa ratllat, o més trist, o més content, segons com t'hagin tractat. Amb moltíssimes feines pot passar això. Sí, tant. Però no sé, no tan mental, no tan personal Ja, no sé, ja. com els psicòlegs. I ja, o sigui, jo també he anat a psiquiatres i tot això, i el psiquiatre era el que li podia explicar absolutament tot. I tens 5 minuts. I això em desmoronava a muerte. Clar, perquè tenia 5 minuts. Ho havia de fer tot. Però per què Això és psiquiatre raro, sí, no? psicòleg no? Perquè jo tinc miedo al miedo. O sigui, és que en català dir por a la por no ho he sentit Però mai. no entenc miedo al miedo, No, jo igualment, tampoc, Vull dir, si jo penso que m'agafarà un atac d'ansietat i ho penso fortament, m'agafa un atac d'ansietat, Sí. per dir-ho d'una manera. Si em vaig a veure un cubata i penso que aquell cubata em sentarà malament, Ja. em sentarà malament. Ja, i tant. En canvi, si penso que em sentarà de puta mare, em sentarà de puta mare. I doncs això. Ui, això és molt I perillós. llavors, sí, és tot... Però això ho està Tu tothom. un mateix de ser... Però vull dir, jo vaig escoltar això d'una persona tipus que li passava, jo que sé, conduint, saps? O coses així, tipus que agafava por conduir perquè s'imaginava, tipus, que li vindria que tindria un accident i no era capaç d'agafar el cotxe perquè pensava que si l'agafava tindria un accident. Això es diu miedo al miedo, Uau, o por a la por, suposo. És que en Suposo. català no ho he sentit Jo mai. tampoc ho he sentit mai en castellà.
vull dir... Per això és pensar-te que et passarà alguna cosa i de tant pensar-ho, pam, et passa. Ja, voilà. La pregunta és, sou més d'esplai o de cau? A veure, d'esplai, no? Clar, Si hem de triar esplai o Però cau... heu anat o no? Sí, Érem però no era un monitores. esplai com d'una ciutat, és que jo crec que és És diferent. molt diferent un No, esplai és de por. diferent, no. Sí, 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 que perquè el nostre esplai No, és que era el que hi havia. Portàveu folar o no? No, No. Vale, vale. és diferent. O sigui, era el casal d'estiu. Pues era un esplai perquè estava associat a un esplai, però vull dir... Que jo sempre he sigut de cau, Ah, sempre. ets d'aquests. Bueno, em van fer fora de 4 caus. Joder. Em van fer fora de 4 caus i el Monra sempre venia al viatge d'estiu de 15 dies, a les vacances d'estiu de 15 dies, o a les de Pasqua, que era una setmana o així, i ell venia. Estigués en el cau que estigués, i ja està. Però quan et donaven el folar era com... Ja estàs dins la secta, no sé què, perquè clar, o sigui, cau i esplai la diferència és que un és religiós i l'altre no, en teoria. Sí, Clar, en I teoria llavors sí. els de cau fem així, escolta sempre a punt. I ja podies córrer que venien els caps... Bueno, ha fotut una pallissa molt heavy. Pues ara mateix entrarà el jove Monra Trapi a fer una secció de les seves. Aquí el tenim. Ya era hora, que casi me lo mon compare, que casi me lo... Tío, pues... Hola, hola, fem xoqueta. No, prenta una dormidina. No ho estem fent. No. Com se li diu a la teva secció, Monra? La secció es diu Sin ánimo de lucro. Sabeu de què ve això? Us sona? APM? Sí. Quan a l'APM molava. Ara mateix... Doncs bueno, llavors encara és millor perquè no sabeu res del que us vaig a dir. No. Primera pregunta, què prefereu, una pizza o una tortilla de patata? Què és una pizza? Una pizza. Una pizza. Sí, Dit de... Ai, a mi em costa decidir, eh? Dit en forma de sorenya, Vale. saps? Jo crec que Veritat. pizza. O sigui, posem en context, vale? Podeu respondre el que vulguiu, podeu no respondre, podeu argumentar, no argumentar, Vale. podeu dir una resposta conjunta, no dir-la, feu el que vulgueu. Vale. A mi m'és igual. Jo diria pizza, cosa que la truita de patata amb ceba I desfeta. i desfeta està molt És que és top, és top. O sigui, llavors, Sí, per mi, La de meva puta. popular opinion és que la truita de patates està sobrevaloradíssima i No, bueno. és millor una truita francesa. gens únic. Això no ho havia dit mai, No, prefereixo una truita francesa d'un ou! Això no hauria d'existir! Això hauria de ser il·legal. Si existissin paelles molt petites, podria existir, saps? Però... Està Jo, bé. ho dic- sí ho dic com a existeixen. cuiner, perquè la manera que quedi una mica crua per dintre és que la paella tingui una superfície en relació a la quantitat d'ou que li poses. Clar. Si poses un ou, necessites una paella molt petita, O sigui, perquè quedarà extra cuita. Jo a vegades em faig truites al microones perquè em fa Vale. Tot el que... A partir d'ara, tot el que tingui a veure amb cuina, a tu, Joana, no fa falta que responguis. En un plat, Ens podem un ou. estalviar la teva resposta, no cal. En un plat, un ou, Perquè nois. serà no valorada, vull dir... Com? Però abans Que la Joana posa un plat, en plan, a un plat, un ou batut, I després al al microones. microones. Què vol dir I queda una truita Pot ser una plana. truita. No, I no he passat un res. ou batut no és una Oli truita. sal. Bueno, joder, només faltaria. No. vull dir, Oli sal, batut. Ella fa això. I et surt una truita. Fa una De truita. puta mare. I tu no pots has agafar- d'embrutir una paella, no has de netejar una No, paella. vale. Si tu vols ho fas i si Estic, no vols no ho estic fas. veient el nivell culinari. De la Joana, A mi Hòstia. no, No, és que no, no és molt que- bé. Vale. No. O sigui, A mi no m'agrada, a veure. pensa que esteu parlant amb un xef. Tothom té els seus dons, xef. Vull dir, hi ha Bueno. gent que no sap cuinar. Però és que apreci pel menjar, no fa falta tenir A mi do. m'encanta menjar. Doncs llavors per què cuines tan malament? Bueno, ei, Perquè no m'agrada cuinar. Aviam, a mi si algú em cuinés bé cada dia ho menjaria estupendo i feliç. Però a mi no m'agrada cuinar. bueno, és igual. Clar, bueno, això, jo soc al revés. A mi m'agrada més cuinar que menjar. Què dius? Sí. Combos! Hòstia, Jan, pues mira, et deixo venir Tio, a casa. per això sóc un niño mouse, bitch, tio, un pijama de ratlles, tio, saps? Que no pujo de quilos ni mal de morir.
No, i això, o sigui, com a cuiner, quan veus molt menjar, o sigui, quan tu estàs cuinant durant molt rato, no sé si ho heu fet mai, que se't passa la gana perquè ja és com has menjat pels ulls. I que no trobes tan bo perquè ja tens l'olor que fa aquell menjar. Exacte, ja t'has impregnat, ja ets tu part del menjar. Veus, jo com a persona que només menja, això no em passa. Mira, però algun benefici has de tenir després de menjar truites al microones, algú bo t'havies d'emportar. No, és que truita al microones. Però aviam, és que estem a la puta primera pregunta que no era ni important, era la que donava pas a la secció, o sigui, lamentable, ¿vale? La segona és una bicicleta o una barca a pedales. Sin ánimo de lucro, però sempre has de comptar que és sin ánimo de lucro. No responem. Una bicicleta o una barca barca... no tindrem problemes, perquè una bicicleta o una barca a pedals. Vale, doncs una bicicleta, tio. Home, una barca a pedal. No m'agraden les barques a pedals. En sèrio, la secció no s'havia de respondre gaire. Ja. Bicicleta. O sigui, la barca a pedales és el que li diem el patín o no sé què. Aquella cosa que jugaves Tio, a la no sé, barca. respon i ja està, no em donis molta, tio. Sabeu allò que És igual, next. Una bicicleta. Uah, és que no estic aconseguint gens. Hem dit bicicleta. Vale, pregunta una Sí, cosa vale, i ell sol ja sé, fa el romanet vale, aquest, o hòstia, sigui... ja sé. Li pregunto una cosa, que no té res a veure amb això, i ell sol comença aquestes preguntes, saps? Com existencials. I va per aquí la secció, preguntes de merda. Respondre Que no una té cap pregunta tipus de amb sentit. quatre És que ja sé quin és ara. preguntes més. És aquell que és una mica negre, no? Jo li diria més el romanès. M'he fet mal a la mà i tot. Doncs algú l'ha copiat. Què preferiu, una pizza o tener que devolver 7 cajas de valeriano? Una pizza. Vale, perfecte. Què preferiu, sífilis o gonorrea? Gonorrea. Jo És que no sé, jo dic no per sé dir què alguna Però és. aneu de... O sigui, si voleu dieu, prefereixo la sífilis perquè crec que és una malaltia menys greu que vale, l'anterior. doncs jo no vull Prefereixo dir-ho. la sífilis Són- sense donar arguments. Són ETS les dues. odio... Vale, cap de les dues. Perfecte. I si vols dir- Sífilis, què cony Next. és? Vale. Next. Vale. Sífilis, què cony és, Monra? Però, Sífilis, què és? una malaltia. I No, però gonorrea? és una ETS igual. Una altra. Jo crec que sí, no ho sé. Sí, que- sí, sí. No bé, et tio, penses que he pensat molt les pregunta preguntes, He Col·legues. tingut ETS o no? No. Aquesta no. M'he respost ràpid que... Sí. Bueno, presidentes de Catalunya o presidentes del Barça? Barça. Ismael o Plastelina? Ismael Next. o Plastelina? Next. Israel o Palestina? Ah, vale. És que Ens costa d'on no n'hi ha, aquestes no en raja. Ah, Palestina. Bueno, sí, Sí, clar. Ismael o Plastelina? Free Palestina. Plastelina, sí. Perfecte. Fricandó o mandonguilles amb sípia? Uf, mandonguilles. Cap de les dues. Canta O les sigui, dues. de veritat et traurem No la... t'agrada? O sigui... Jo. Ets de la Guarda, no Garrotxa, sabia hauries de ser cuinar. més catalana, per favor, defensa una mica el territori. Cap de les dues. Mandonguilles amb que sípia, especial. riquíssim, eh? És com això de barrejar Ja, peix i ja, carn. mira com sembla bé, Fricandó però també, bueno. el frito, Però fricandó és peix, no? No, és que... És carn. No, És quan carn cuinada amb bolets, Sí. guisadeta... és vedella a làmines estofada, amb bolet, normalment, amb reducció de vino tinto i tal. I Home, no, està és Però una puta si no passada. has menjat una amanida per dinar i per sopar el dia abans, entra malament, boig. Què va, A la tio? que hagis Jo no begut menjo una mica amanida. de cervesa el dia abans, un fricandó així tan... No, és perfecte, és perfecte. A mi Sempre m'encanta. entre Con un poco pan, I si con em un poco pan. ressaca és quan entra Y millor. aceitunas del Pacífico. Y si fiques els ulls així guenyes, ja, com el patica. A més, és un plat d'aquests que el cuines dilluns i dimecres és el dia de veritat. Ah, És el típico dia. frase del meu pare. Bueno, doncs és que soc un iaio, en realitat no ho Sí, sabia. sí. Joder, quina... Va, Fabi. Ja no vull Pots seguir fer- pots fer una petita d'això? Sí, bueno, un altre, no? Perquè de moment... He vist moltes vegades que vosaltres agafeu un nom d'una persona Sí. i dieu Biel. I per vosaltres Biel, clar, jo tinc un cosí que es diu Biel i què us dic? No és guapo. No és sexy. Li ha dit lleig al seu cosí, eh? No és sexy. No té algo, Pobre no té Biel, algo. tio, No, que però no no és sexy. Pobre cosí. El seu pare era el meu padrí i em va desheredar. Ah, per això li té mania, no? Així li podem dir lleig, Clar. vinga. Però sense el pare, no, però per mi, pobre fill. Nil i Biel i... que vosaltres són noms. Però en Jan estava a punt, eh? Vam estar No va estar en el 5, però és Què no. opineu de Jan? Ai, L'heu és que fet just o no? anàvem a fer un vídeo. És que anàvem a comentar-lo. Perquè
Com és Sant Joan i que saps- Sant Joan a Sant Jan, Sí, perquè hem dit Jan. Saps què em passa Ja, amb ja els anava a Jans? comentar el Jan i Però si Jana. hi ha més Jans que O sigui, no Joans. sóc com la del Joan Laporta, no, que està avisant. No, home, jo em dic Jan. òbviament. Ja, Jan i Joan... Però vull dir que ara, o sigui, abans eres raro, ara hi ha infinits Jans, eh? Però és que No saps esperes. què em passa amb els Jans? Que considero que són nens petits. No que siguin nens petits, sinó... Saps típic nom que és de nen petit? Sí, Això de em passa. niñato. Sí, No acaba veig, dient aquestes no veig vibes. Jan una persona com gran. Josep Maria és abuelito. I igual que dèieu abans que Ramon és de pare o de Total, avi. total. Gent de la meva Total. generació, o sigui, en Però Ramon Jan- som 3. O sigui, jo la majoria de Jans que conec són més petits que jo. Ja, jo també. I a mi no m'agradava el nom de Jan fins que em vaig ficar a Jan. No, Jan és guai. A mi m'agrada. No, a mi m'agrada, però tens raó, que és Em molt de nen recordava... petit. El tallo, o sigui, li he de dir que es calli la puta boca i em deixi parlar, no? Vull dir, perquè de veritat, De veritat, És que de veritat, Del punt A al punt Z, És que no hi ha ni una mínima Vale, connexió. sinònimo de lo que Mare va. de Déu, ets com un Miguel, tap, tap, de cantó a cantó. Segueix una puta línia recta durant... I ho saps. És que aquí cada qual pitjor. Sisplau. Morir el meu perret, fa... L'Elvis Presley del cotxe. Estic ultra deprimit. Normal. No em puc relacionar amb els gossos, encara. Em No, fan no, com, ja, és no, com normal. tu. No vull empatitzar Va, amb tu. Ramon Mondra, som-hi. Bueno, seguim, Sense va. ànim de lucre. És que em dieu-li que és que... És que és amic meu i si jo li dic s'enfada. Si li diu a vosaltres... Va, ja. No som amics, Som família, és molt diferent. No som amics, som família. Oh, sí. Va, sense ànim de lucre. Sense ànim de lucre. Alt Empordà, Baix Empordà. A l'Empordà. Molt bé, arribava a dir baix i me n'anava. Només faltaria. S'apoya fort. Puigdemont o Junqueras? Puigdemont. Uau, tenia clar que... I Junqueras i Aragonès? Junqueras. L'Aragonès, perquè em cau superbé la seva dona. Què? L'estimo. Ens vas regalar en pijama, La dona de O Puigdemont... sigui, la coneixeu personalment, suposo, sí. aquesta dona, no per dir això. Em cau superbé i ell també em cau bé, és que no sé. Em cau bé, és que no sé com Però és que dir-ho. o sigui, tu et pots Jo no caure parlo molt com a bé una... president, parlo Vale, com cau bé, és un Això és el que et dic, motiu. pots respondre el que vulguis. Com a persona Com a pots ser molt cara, majo, però com a cara, president... Me la pela, és que com a president és que m'és igual. Jo crec Que em cau de puta mare. ell ha volgut que li caiem bé. En plan, que a mi també em cau bé. La dona del Puigdemont és romanesa, Vull dir que és... Tio, no. Que és vampira, tio. Ve de robar cobra. No, que ve de Transilvània, tio. No, de veritat, tio. Que no, que pactes amb el Buah, diable. tio, de veritat. Que sí. Que es morten de millor comentari, tio. Volta i volta, no. No, segurament se'n fiquen al microones, a més, saps? Patxuguen la bebida al microones i fan el ritual... No, de veritat. Bueno, da igual. Uah, és que ara m'he oblidat de lo que continuava. Quina merda. Ara hi havia com la continuació de polítics, que una era la Ponsatí i l'altra la de la CUP. L'Anna Gabriel. Exacte. Pues l'Anna. Sí. Joel Joan o el que presenta allò del col·lapse, l'Ostrell? Ai, no, l'Estrella. No, en Joan. Bé, em sembla perfecte. Què has dit, Estrella? No sé què està per... No. És col·lapse, tio. Un programa, és que jo no me'n recordo mai com es diu el xaval, llavors un dia em vaig... Ostrell, no? Ostrell, sí, Ricard Ostrell, no? Ah, val, sí. O sigui, si em dones... Saps? Soc sí, com sí, un que no ja sap el t'he guió, si em acabat. dones la Ja, primera lletra... Vale, ja t'ho dic, saps? Però si no, no. Una altra era Danny DeVito o l'Obélix, Gerard Depardieu. No la responc. Que no... És que, qui és el Ja és que m'he perdut. Dani Vito són dos actors, Gerard Depardieu... No sé, passant paraules, perquè no. Sí, passem. El Biel de Vent del Pla. En Biel. Sabeu qui és? Sí, Carlos Cuevas. Vale, i el... Carlos Cuevas o Mario no sé què? No, Mario Vaquerito. Vale, pues sí. No. Perquè el Mario Casas volia dir, exacte, sí, veus? És que em Jo em deixes quedo amb mal. Mario Pues jo Casas. em quedo Veus, amb perquè- el de pulseres vermelles, m'és igual com estigués. No, però Vale, doncs com es diu aquest? Àlex Moner. Àlex, Jo em un quedo punt. amb els tres, no puc escollir. És el meu trio preferit, és el meu trio preferit de tota la vida. Sí, No es I pot. el del Mario i el seu germanet petit, el germà petit no l'apoya ningú a nivell sexual, no? Em sembla que està L'Òscar una mica... Casas és O molt també. més guapo que en Mario Casas. Sí? No, gens ni Però una. m'has fet triar entre en Mario Bueno, és Casas. que no ho sé, tio, jo no ho sé. Tio, per mi molt bé, és igual que el Topuria, tio. Però Hi ha tu ho dos estàs Topuria, dient en ara? sèrio? Sí, sí, vale. jo sé veure un tio guapo o un tio lleig. No, però jo no sé si tu has vist justament el germà. Per mi, en Mario... ja. Veus, ja de bar, o sigui, no sap veure un tio guapo, un tio lleig, sap veure'l des del seu punt de vista. O sigui, L'Òscar per mi no. O sigui, l'Òscar és guapo, però Mario és Mario. Però
El cas que en Mario s'ha fet més gran, tio, i ara ja no agrada tant, però igualment és molt més sexy. Però li ha sentat bé, també, fer Però perquè el petit jo crec que ha sortit ja amb la pasta del gran i Però perquè tu ets el petit. Totalment. I això li treu Total, tot l'encant. jo crec que a mi m'ha passat això, sí. En canvi, Però és que crec que a mi m'agrada el fet de que sigui xulo. sabeu el Topur i el lluitador? Sí. No. Cony, aquell El boxejador georgiano aquest espanyol. Pues el germà, sí, el germà El que va petit. guanyar. Ilia Topuria. Sí, l'Ilia Topuria, pues el germà petit és bastant més guapo. Però no parla així, no parla així. És que jo no sabia que tingués germà petit. Hem parlat i la cosa seca, la boca així, i ara parla així. El germà petit és més guapo i ja està. Y es mi rojo, Paquito. Dale, bueno. Catalunya independent, preu d'estar a favor del genocidi de Palestina o una barca pedales? Una barca pedales. Vale. Per mi negatiu en aquesta Ja, Però què vols dir? No ho entenc. O sigui, si vosaltres apoyeu el genocidi de Palestina, només vosaltres tres, Catalunya passa a ser independent. O si no, us donen una barca pedales. Només nosaltres tres i no té efectes i no hi ha... No ho sé si té efectes o no, no ho sé, potser teniu tant poder mediàtic. En plan, pel fet d'apoyar internament sense fer cap acció i no dir Però a ningú. tu- Vale, pues No, Catalunya però hauríeu de fer envidia del pal, jo apoyo el genocidi a Palestina. Però si ho feu, Catalunya passa a ser independent. Si després podem dir que era tot una prova, perquè Catalunya fos Bueno, independent. clar, és que clar, estem argumentant ni massa ja, és que males No, preguntes. canvi. Sí, ja, no, sí, però Vinga, estem tendint, o sigui, tenia com 30 preguntes i n'hem fet 6 i ja m'he oblidat de les altres. Sí. Va, 10, Treu el 12, mòbil, tio. 15. Treu el mòbil que et barra. Vale. Puta o zorra? Puto. Sí, jo també. Però expliqueu. El problema Zorra és no- lamentar No o té no? per què, no té per Zorra què. no. No té per Zorra què. no ho utilitzem. Una cosa és que nosaltres diguem molt, a les cançons diguem puta, no sé què, perquè és una paraula que puta, se t'omple Però la no boca la de diem com- molt. A nosaltres ens encanta la paraula puta, ens diem putetes, sempre ens diem Però en puta. plan super de conya, clar. El nostre mot. Sempre ens ho Sempre diem. ens hem Diem, dit mira la puto, puto. tu, puto. Zorra no ho Que utilitzem. cares, zorra no. Per tant, puto. O sigui, zorra és molt més despectiu que No ho puta. sé. No, és No, espanyol. no, no és sé, espanyol, no ho fem em servir. representa. I és pel grup d'amistats, diguéssim. Jo suposo que també hi ha xavals que es deuen dir zorra entre Clar, elles i clar, per elles clar, zorra per deu ser elles més és sutil. zorra, clar, per clar. Per nosaltres és puto. Clar. Però no per res. Però puta és com si jo dic al meu col·lega... "Tu, Ho diem gilipollas, amb gilipollas, carinyo, no sé què, sí. pam". Amb carinyo. Jo Tio, depèn del to. Però Si jo- jo dic vaya puta, Jo, us ho diré vale, malament. però jo puteta només hi diria algú que estimo. En plan, algú que em cau bé. O no, tia, també podria dir tu vaya puteta. No, diria vaya puto. Diries, vaya puto, vaya llamp de puto, Vaya puto guarro, I això hi diria. ha un moment que nosaltres ens diem... Si ens diem gilipolles, escrit bé, va a fer mal. Si escrivim gilipoa, amb H final, allò ho estem fent de risa. Vale. O sigui, és així. T'entens el puteta i puta nostre. Sí, Gilipoa. vale. Missioner o berrete? Passa paraula. Sí, jo també passo. Vale. La pinça birmana o la cantimplora? No sé què és la pinça ben. I jo tampoc sé què és la que Jo no vull explicar-ho. I la cantimplora sí? Bueno, sé què és una Pues cantimplora. passa, pregunta. Passo. Vale. No, és que... Hem entrat en el sexe i no vull entrar aquí. Marxem. Vale. Marxem del Però sexe. no deies que t'estaves curant ja això? Sí, s'està curant, però fes-ne més. Va, no, llavors ja vaig a les personals. Joana, Mundial o Olimpíades? Com a persona que estàs en principi Olimpíades. Que en principi estàs més entès en l'esport, et faré unes preguntes més relacionades. Crec jo, no ho sé. Està molt bé, aquestes No ho sé, preguntes si no us personals. agrada, ho sento molt, però és I el tant, i tant. A mi el Mundial m'agrada més. Natació o atletisme? Natació. Rayo de Barcelona o Gigantes? Gigantes. Sí? Vol feina. Tio! Que és fan de Perquè, sí, superfan. I que vam és conèixer veritat. els dos i És que ha vingut m'ha amb fet la mil vegades millor paper en Gerard Romero que l'Esporcito. No, ara no me'n recordo que- I ha vingut amb la samarreta de Gigantes i li hem dit no, és que no la pots treure perquè seria donar publicitat a un equip. Això s'ha de dir, perdona. No ho havíem dit fins al moment, No, però però que això és és veritat que veritat. tu et mires els vídeos de Gigantes, sí. no? Però no... Bueno, és igual. Jo no entenc res de futbol normal, imagina't això. Perdó. No entenc res. Aitana o Alexia? Aitana. I de què té menys el futbol femení? De futbol o de femení?
Tio, i aquesta pregunta de merda, boig? Però perquè és un puto meme, o sigui, és un meme. Estic dient, dintre el meme, o sigui, això no és una cosa que jo opino, és una cosa que heu sentit tots 1000 La vegades. meva resposta és que veia basura de meme. Clar, o sigui, aquesta te l'hagués hagut de dir abans perquè et poguessis preparar una resposta més contundent, també, potser. Home, jo diria Que la 100% meva que resposta contundent és que merda meme, tio. Sí. Vale, ja està. I és això, Jo us he dit, que si em parlàveu de temes així... Però sí, per això ho he fet, perquè t'has dit que t'enfadaves, si no, no t'ho hagués mira, aquí fet. estic De enfadada. fet, segurament sí que ho hagués fet, però bueno, és igual. Si t'enfades és més divertit, joder. Bueno, ja està, vale? Ona, Jo? sí. Tu ets lingüista, segons tinc entès. Ara em faran preguntes superdifícils. I no filòloga, que li has dit no sóc filòloga i ell t'ha ignorat i t'ha seguit fent preguntes com si ho fossis, ha sigut una... Sí, ha passat. No, però la meva carrera també pot ser mestre de llengües. Sí, però són carreres diferents al final, Sí. no? Cleòpatra o Cleopatra? Cleopatra. Gràcies. Educació o cultura? Cultura. Rodoreda o Víctor Català? Diré Víctor Català perquè m'he de llegir el seu llibre. Però de la Rodoreda n'has llegit algun? Sí. I no t'ha agradat? Sí. Perquè pretens que el del Víctor Català que no t'has llegit és millor que el de la Rodoreda que ja t'has llegit, no? No, m'he llegit els dos, Ah, vale. Però igualment, tio, la trio en ella. Vale, perfecte. No, volia fotre una mica de cistanya. Ara ja anem a coses més normals. Harry Potter, Senyor dels Anilles. Cap de les Cap? dues. Tio, Zero. per què són del 2000 i del 2001? Però són sagues ultraconegudes, nen, no és Perquè tan va- raro. Tenien 0 anys, tio, com va Cosa sortir. com O sigui, no t'agrada... fantàstica. Fantasia i ciència-ficció, res. No. Policia que novel·la negra, Com? Ai, pues policia. novel·la clàssica del pal històrica o poesia, Històrica. històrica i l'anterior que havia respost, que ja m'he oblidat. Negra, policíaca. Exacte, Policíaca. perfecte. Pues aquí s'ha acabat. Perquè m'has trencat a les primeres, perquè a mi m'ha agradat molt la fantasia i la ciència-ficció, i si sortim d'aquest tema ja vaig una mica perdut, la veritat. Per No, tant... jo gent, és que no són gent. Tio, no és que... I llibres de merda. Bueno, jo llibres que jo considero de merda. Crepúsculo o 50 sombres de Grey? Ui. Jo només m'he vist les pel·lis. Bueno, les has vist les dues? Sí. Pues llavors has de poder donar... Jo no he vist A ningú. mi em sembla pitjor 50 sombres. Però dic com a llibre. Bueno, clar, És que no ho és que sé. com a pel·lis tampoc n'he Sí, jo vist. no llegeixo Crepúsculo, gaire, hi ha 4 pel·lícules. Crepúsculo és una... És... A mi suposat m'agrada malament. Crepúsculo. He suposat malament. Ja, però, bueno, es veu que... Bueno, no sé. 50 Perquè tinc sombres, entès, si es no veu sé. que són novel·les Cutres. una mica curioses. Que sí, Bueno, la la tinc pel·li entès, ja ho perquè tinc Són entès. curiosos, Sí, la però és pel·li. que formen part de la nostra adolescència. Clar. Jo ho recordaré sempre increïble. I la I pel·li els és llibres? cutre, O sigui, els però- llibres em recordaves No increïbles. me'ls vaig llegir. Crepúsculo. Crepúsculo. Vale. Vale, pensava... No, 50 no. Som de gay, tio. Però això no és la nostra Us adolescència. estic confonent no. molt més del que... No, jo No, parlo però així. Crepúsculo... Jo no he mirat ni un. Hòstia, sí, em va encantar. Però és que Bueno, ja- a l'època. Els dos actors ja... O sigui, jo Però és que a més soc crec, amant sí, bueno, és que jo crec que és molt dels diferent les antropòfils, pel·lícules. Crec que les pel·lícules i els llibres s'han de diferenciar del pal. Tio, Una pel·lícula dura un temps determinat i és molt més fàcil que t'enganxis. Un llibre, Sí. doncs, necessita més de picorcito, jo crec, perquè t'enganxis, perquè a una pel·li li dediques 2 hores, a un llibre li dediques 8. Doncs, Sí. joder, Vol, t'has sí, d'implicar no? una mica més en la lectura d'un llibre que en la El que està fent el TikTok, tio, pues, amb els vídeos llargs, pues el mateix en els llibres. Núria, última. Una cosa, jo vull dir-te que... Bueno, és igual, ja em dic. Digues. Jo sóc més antropòloga que psicòloga, però Tu ets més digues. Joder, ho arribo a saber. Jo he estudiat No, no passa res, no sociologia, passa que res, són- no passa res. Que és com el... oh! Els antropologia són com els tetitos, saps? On has estudiat? És igual. A la va. UB, però ho vaig deixar abans d'acabar la carrera. Vale. Digues. Digue-li tonto, digue-li No, tonto. sí, és igual, ara ja no vull fer les A preguntes. l'últim any de carrera No, agafa però i dirà... igualment "Jo no ja sé en res". saps de Saps que sociologia és la carrera que més s'acaba deixant? Ho entenc. Pues bona Perquè no sabem pel·lícula. Jo ho entenc, com a sociòleg fracassat, ho Va, entenc tira. perfectament. Aviam si et puc Jo, respondre. Bueno, joder, és que estic molt poc inspirat. Em pensava que era... Però no t'ho has preparat? neurologia. Sí, però no em pensava que eres psicòloga, No, però fes-me de psicòleg. Però clar, sí. Però fes-me de psicologia. Va, tira-la. Però que això no... Toto, però que això només- l'última no tenia no sé què, no sé quanta, no sé No, què. un moment, sí, que sí, sí, això, no, sí, això sí. només és com per avisar-te de que si no Que si a més si contesto són preguntes... correcte, que la gent no sí, em són fugui, preguntes tio. superestúpides i no són Vale. respostes Doncs correctes. va, doncs digues. Són preguntes de merda. doncs fes. Manicomi o presó? Presó. Yonqui o senil?
O? Senil. Què és senil? Senil, demència senil. Demència senil, que... I què has dit? Yonqui o... Yonqui o O sigui, senil, una cosa és exacte. addicte a les drogues i l'altra cosa és ser un malalt mental. Que se t'ha anat per bellesa. Ai, no perquè sé, no estàs- contesto. Vale. El Feime és demència, clar, és que... Joder, però... Ja. No contesto. jo tampoc m'ho- Autisme o síndrome? Suposo que tampoc contestes. És que diu... De veritat, tio. No contestis, No contesto. Vale, pues em sembla que per avui ja ho tindria jo. Toto, però no tenies personatges en I quin sentit té aquesta secció? Cap, Toto, no. no tenies un d'això de persones, aquest o l'altre, aquest o l'altre, aquest o Sí, l'altre. sí, Però... però... allò que ens has dit al principi, sin ànimo de lucro, i jo em pensava que arribàvem a una... No, No, què va, si és que... Ah, Clar, sí, sí. Lídia, que és un meme. No ho hem entès, però perquè no hem vist això. És igual, la veritat. Crec que ja he fracassat com a secció. Que no, llavors. que no. Crec que ja em puc retirar. Les preguntes són Has interessants. dit xulo i divertit. No, i m'ha fet gràcia perquè, clar, la vostra... Clar, és que si... Bueno, no sé, clar, no m'esperava gens. la Home, no, vostra. però en plan, les preguntes de la Joana tenien més sentit. Clar, A és mi que- m'has dit autisme. I les que tenen menys O sentit... síndrome. Les que, O sigui, és que I què he les que de dir? tenen menys sentit... O sigui, la Joana havia de dir el que preferia. Clar, és que les que tenen menys sentit les he eludit, perquè n'hi ha de pitjors, però Jo he també decidit t'he no preguntat posar-les abans. perquè... Clar, és que... Quin quadre clínic tenia... És igual. Jo estava jugant al meme també del pal, no estic connectant amb la vostra generació i tal, De fet, m'ha fet molta gràcia les vostres respostes perquè, de veritat, m'havia esperat diverses coses i m'heu sorprès pràcticament en totes, de veritat. Que està molt bé, que ens Mare agraden de molt, Déu. que ens agraden molt. Però sí, ara ho ja saps. no creiem tan bé. No, sí, em caieu millor, Ah, vale. Sí, perquè m'ha fet... Que m'agrada. Em caieu millor, em caieu pitjor. No, he dit em caieu millor, perquè... O sigui, realment, no contestem, no us heu ni plantejat, i en canvi, preguntes que jo pensava que no tenien enlloc on arribar, us heu estat 10 minuts debatent vosaltres soles sobre una cosa que jo opinava que no tenia debat, saps? Que era com, o esto o lo otro, saps? O sigui, m'ha fet gràcia la vostra secció, i m'he fet l'ofès, però de fet m'ha fet gràcia, sí. Bueno, doncs ja està. Bueno, doncs un plaer. Pijama, Gucci, Aquí estem, el representant Manras Trapi. des del 2019. Bueno, gràcies, ha sigut curiós, si més no. No sé quina salut hem de fer perquè... És que veus, un altre cop? Ai, ho sé. Va, tete. Em donen l'esquerra, a mi. Hombre, tio. Què opineu per vosaltres els tatuatges? Jo em porto, a mi m'agrada. Sí. Si porteu tatuatges? No em diguis que porteu tatuatge, quan porteu una frase així de Ah, sí, petita. sí. Jo em Això porto, no són tatuatges. No, jo em porto algun de gros. jo em porto 13 i són així de mierdoles. Menys Mira, aquest. si saps el Aquest nom- és el més gran i era per tapar-me una puta merda que em vaig fer. O sigui, Aquest imagina't. és el més gran. Sí, és el més gran. Però és gran. És una merda No, de tatuatge. És aquest. És el més gran. Va, és una mica més gran, però... Però perquè està en un lloc més visible, és bastant Aquest és gran. gran. O sigui, són dues persones encaputxades. Sí, penso un petó. Jo Però és no un tinc quadre, cap de és gran. maco. Els tu no meus tens són cap, tot petits, en plan el més gran és aquest. I us agraden els tios tatuats? O sigui, No he estat vosaltres- mai amb tios com vosaltres- tatuats. Clar, o sigui, vosaltres, un tio tatuat com vosaltres, de pal amb 13, com has dit tu, que 13 Bueno, en plan, amb pocs tatus. A mi m'encanta el número 13. Però és el número de la bona sort, no de la mala sort. Ja, que ho sàpiga. total, no, ho sé, per això m'agrada. Vale, però la Terra és plana. No. Però us agraden o no? A mi m'és No ho sé. indiferent si té tatus o no en té. A mi sí, però perquè ja m'han, normalment, Que t'agraden? els ja tios m'han amb tatus? agradat Ah, així, ja. tipus... Tipo, Bueno, no tipo voldria dir- expresidiario. Esparracats una mica, en plan no esparracats, però Sí, sí, tipus sí. males pintos, Sí, mala sí, que picanyo. han crescut més El tort que que té, un arbre el de que té les més Rambles. mala piganyo, a mi m'haurà agradat. Sí. El bon nen no. El que fa mala pinta. És que a mi, per exemple, si jo faig mala pinta. No, I por- ningú ha dit que tu facis mala pinta. No fa falta que m'ho digui ningú. Clar. Ja em veig jo al mirall, saps? Però no I mala porto pinta en el tatus, si sentit de porto a mala l'esquena, pinta. sí porto una bandera pirata així en tota No, l'esquena. però sí que jo et veig en un grup de gent i em fas mala pinta. Clar, tio, aviam. Però que no passa Sí, res. però a part de que també Déu m'ha fet amb una cara de dolent, tio, no veig, saps? I això no és culpa meva. Però també perquè t'has caracteritzat. Vull dir, jo què sé, la Sí, perquè perilla, també- els sí, talls, exacte. els aros, no sé, bueno, això... Sí. O En sigui, plan, ja però és... això també és el personatge que... Ja, però està bé. Vosaltres teniu un personatge
a part de la vostra persona, en un punt sí. Jo crec que no. En un punt, Però què vols dir? doncs a l'hora dels vídeos i tal, i jo que sí. Jo crec que no. A veure, no mostro la pitjor part de mi, però mostro la millor. En plan, mostro la més divertida, la més cool... En plan, jo crec... Tinc altres punts. Tio, jo crec que... En algun punt s'exagera una miqueta... Poder sí, però En plan, ho exageraràs, tipus, quan no tens ganes de gravar aquell vídeo i l'has de gravar, doncs faràs la millor cara que et surti, però jo no sóc una altra persona quan gravo, saps, un vídeo. Jo no penso, va, canvi. Clar. Simplement faig. Clar, no, I jo crec que se'ns jo tampoc ho nota. penso, per mi surt sol. O sigui, jo abans de pujar a l'escenari, abans d'un concert, soc el Jan, i pujo a l'escenari i soc el Jan. Però és que pujar a un escenari és una cosa Clar. diferent que posar-te davant d'una T'has de créixer, tu, quan puges a un escenari, si Però, no... bueno, o davant d'un videoclip, saps? De cop. Ja. Però Bueno, perquè sé clar, que sí, és el però perquè- paperot que ven i no sé què i tal. O sigui, i però després nosaltres no ho se veiem foto així. tros de part, però m'encanta que la gent es pensi que soc un bravucón, em flipa. I ja està. Perquè ja són 12 anys lluitant amb aquesta merda i ara estic fins als ous, però això ja no m'ho trauré mai. Ja. O sigui, el meu consell és sigueu 100% vosaltres, amb el temps anireu canviant d'opinió de tot, però sempre, i si després heu de dir uau, el que pensava fa 3 anys, ara no ho penso, ho dius i ja està, saps? No emportar-te el papelón a la tumba perquè això se't fa gran i acabes calvo. No, i tant. Estirant tot el cabell, No, però això ho pensem. Sí, i tant. Fins aquí acabem un altre capítol de la decadència amb camputades, Mr. Ona, Mr. Núria i Mr. Joana. Let's get it. Arigato gozaimasu i ens veiem a la pròxima. Let's get it.